Doncs bueno, anem a començar la sessió d'avui. Com sabeu, a part del que és l'actualització jurídica que ara comentarem, avui la sessió va dedicada a temes laborals relacionats amb la contractació, que això anirà a càrrec del professor Ignasi Beltrán d'Heredia Ruiz, i després mirarem el contracte de serveis relacionats amb arquitectura, que llavors vindran dues persones de l'Incasol, que són les administracions que, doncs, que tenen bastanta experiència amb aquests tipus de contractes, i ens explicaran una mica doncs, com fan aquests contractes, d'acord amb les noves lleis de qualitat de l'arquitectura, etc. En relació doncs, a el que és l'actualitat jurídica d'aquest mes, doncs, torna a haver, hi ha modificacions a la llei de contractes, aviam si algun dia puc dir que no n'hi ha, vull dir, jo crec que serà notícia, diu aquest mes no hi ha modificació de la llei de contractes, però cada mes doncs, hi ha una modificació de la llei de contractes. No crec que hi hagi cap norma tan modificada com la llei de contractes, jo crec. A més, és que hem convertit no, la contractació en una espècie de... Com que és estratègica, no sols contractem, sinó doncs, que ha de servir pel medi ambient, ha de ser sostenible, ha de servir per la igualtat, pels plans d'igualtat, per la igualtat de gènere, per, no, per la divisió per lots, per la promoció de les pimes, una mica ha de servir per tot, i clar, això és molta responsabilitat no? per tots els que ens dediquem a la contractació, i això implica allò doncs, que tenim sempre moltes lleis que van fent referència i acords a la llei de contractes. No? L'última modificació de la llei de contractes és una llei que dius, home, aquí aparentment no s'hauria de modificar la llei de contractes, no? Llei 11/2023, de 8 de maig, de transposició de les directives de la Unió Europea en matèria d'accessibilitat, determinats productes i serveis de migració, persones altament qualificades, tributaris i utilització, actuacions notàries registrals, i perquè es modifica la llei 12/2011 de 27 de maig sobre responsabilitat civil dels danys nuclears o produïts en matèries reductius. Un si veu el títol de no, aquí no hi ha res de contractació, no? Però sí, doncs sempre hi ha alguna cosa. I a més, doncs, amb aquesta llei s'ha aprofitat per introduir una cosa que es va treure, no? Ja sabeu que la llei doncs es va introduir la llei, una prohibició de contractar en relació a les sancions per infraccions greus derivades de la llei 2/2023 de 20 de febrer. Aquesta es va introduir i aquesta infracció doncs, va ser, es va modificar, se li va donar per la llei 4/2023 d'igualtat de gènere, es va treure. No? Vull dir que aquí tenim que a més doncs, la llei de contractes es modifica molt ràpid i doncs, anem massa ràpid a legislar i a més ens equivoquem. Per tant, es va posar la prohibició de contractar, una llei es va equivocar i ho va treure i ara tornem a posar. O sigui, el tema és que, doncs, que ara doncs, serà una prohibició de contractar, la lletra B, apartat 1 de l'article 71, doncs, quan hi hagi, algú hagi estat condemnat doncs, per una sanció per infracció molt greu prevista a la llei 2/2023. També es dona una nova redacció a l'apartat segon de l'article 103. Les altres modificacions fan referència a el que és la revisió de preus i que estableix un tercer paràgraf amb el qual es preveu que prèvia justificació a l'expedient es podrà admetre la revisió de preus en els contractes que no siguin d'obres, de subministraments, de fabricació d'armament o equipament de les administracions públiques o de subministrament d'energia, encara que el seu període de recuperació de la inversió sigui inferior a 5 anys. Sempre que la suma de la participació en el pressupost base de licitació del contracte en matèries primes, béns intermèdies i energia s'hagin d'utilitzar superin el 20% del pressupost. I també es modifica, que ja sabeu que fins ara doncs, la revisió de preus no es podia fer si no, havíem, si no era un mínim de 2 anys, ara doncs, hi ha una nova redacció, l'apartat 5è de l'article 103, amb el qual es rebaixa el termini d'un any. Per tant, a partir d'un any, ara doncs, també, anteriorment eren 2, el temps que ha de transcorrer des de la formalització dels contractes per procedir a la seva revisió periòdica i determinada. Fins ara doncs, teníem els 2 anys un 20%, doncs ara amb un any doncs, ja pot... Per tant, ara ja és més fàcil, no? Perquè 2 anys... A vegades amb els contractes d'obres, fem contractes d'obres de 7-8 mesos i després s'allarguen i hosti, passa de l'any. No? Doncs llavors ens podem veure obligats a fer una revisió de preus a part de tots els acords que s'hagin de fer de pròrroga. Per tant, passat un any doncs pot haver també revisió de preus. Més coses. Llavors, a nivell de Catalunya hi ha una sèrie d'acords del govern de la Generalitat que fan referència a la disposició
que hi ha amb la llei de contractes, de que les administracions podem fer reserves de contractació pels contractes reservats. La Generalitat fa un acord el 14 de març de 2023 amb el qual fixa pel 2023 que la quantitat que destinarà, el sostre que destinarà a contractes reservats, és de 22 milions d'euros. Però s'ho deuen repensar perquè al cap d'un mes, doncs, un acord del 4 d'abril, diuen no, 22, no, 25, que hem fet un ajust, i llavors doncs, la Generalitat destinarà 25 milions d'euros a contractació reservada, i aquí sí que ens diu a quins serveis ho destinarà, no? Primordialment destinarà aquest contracte reservat. Els serveis de restauració i càtering, el servei de recollida i reciclatge, els serveis forestals, els serveis de bugaderia, els serveis d'impremta, els serveis d'emmagatzematge i repartiment, i com a mínim un lot d'acord dels acords marcs sobre l'autoritat de productes i serveis relatiu al CPB de l'annex 6è en què es refereix a la disposició addicional quarta de la llei de contractes. La llei de contractes ens diu que les administracions hauríem de fer aquests acords de fer un mínim de reserva. Si no els fem, podem fer contractes reservats? Sí, també el podem fer igualment, no? Però en tot cas, això ja implica ja un mandat per a les administracions grans, doncs, que ho facin, no? Perquè si, doncs, si no es fa, a vegades, doncs, si no ho ordena algú, doncs no es fa, no? Més coses. També hi ha un altre acord que no el tinc aquí, però que en tot cas ja l'incorporaríem el proper mes. Hi ha un altre acord de govern, també, del 4 d'abril de la Generalitat, que acorden aplicar la metodologia de treball al BIM amb els contractes d'obres superiors a 2 milions d'euros. Suposo que després ens en parlaran, d'aquesta tecnologia BIM, que serveix per l'execució d'obres, que és més col·laborativa i és visual, etc., i que allò no s'incorpora amb els contractes d'obres. De legislació autonòmica, també us destacaria l'aprovació de la llei 11/2023 de 30 de març d'ús estratègic de la contractació pública d'Aragó. Aquesta és de les poques comunitats autònomes que té llei pròpia de contractació, Navarra també en té, i després hi ha algunes altres comunitats que tenen potser lleis més sectorials, i aquesta d'Aragó sí que té una bonica de voluntat de ser una mica doncs, més integral, tot i que bueno, el que ve a fer és a desenvolupar allò que no recull la legislació bàsica de l'Estat. Sí que en tot cas Aragó sempre no deixa de ser un referent, no? en tema de contractació, tant la Junta Consultiva, els seus dictàmens doncs, per la seva innovació, les seves resolucions dels tribunals i també doncs, a nivell legislatiu doncs, que van una mica per davant amb el tema de dictar llei. A Catalunya, dintre del pla normatiu, estava previst doncs, aquest any tindre una nova llei de contractació, però no sé que ara no tinc notícies. En tot cas, ja programada, si això avança, per després de l'estiu, que ens vinguin a parlar de l'avantprojecte, si està, o de la nova llei de contractació de Catalunya. Aquesta llei d'Aragó, doncs, quins objectius té? Fomentar la contractació pública, planificada, professional, tecnologia i transparent, i una de les coses que fa és que exigeix aprovar plans anuals de contractació. Ja sabeu que amb la llei de contractes, per certs tipus de contractes harmonitzats, doncs, és obligatori doncs, fer aquests anuncis i tal. Per la resta de contractes és una bona pràctica de gestió, però no és obligatori, encara que molt recomanable. Aquí s'incorpora doncs, que l'exigència d'aprovar plans anuals de contractació a totes les administracions públiques. Altres objectius és promoure una contractació pública, ecològica, socialment responsable i innovadora, desenvolupament sostenible i garantir una prestació de serveis públics de qualitat. Són objectius que tots podríem assumir. Com a principals canvis, doncs, s'aposta una mica pels mecanismes de cooperació mitjançant sistemes de contractació conjunta. Es fa èmfasi en els acords marcs, en sistemes dinàmics i contractació centralitzada com a forma d'innovar en la contractació. I també es reforça tot el tema de centrals de compres de diputacions provincials i comarques. Les comarques, a diferència de Catalunya, les d'Aragó són tipus mancomunitats, són voluntàries. Aquí qualsevol municipi de Catalunya ha de pertany a una comarca. En canvi, a Aragó, la creació de les comarques es basa en la voluntat dels municipis per poder-les crear i on estan subvencionades per part
del govern d'Aragó i els hi pot delegar competències, etc. I en tot cas són molt semblants a les mancomunitats, però sí que tenen una base, doncs, diguéssim, territorial, no? I s'aposta una mica, doncs, perquè a part de les províncies, doncs, aquestes comarques facin de centrals de compra dels municipis amb els quals estiguin integrats. També incorpora la llei el tema de contracte menor i despeses menors, que això ja s'havia fet amb una llei específica, que separen el que és, clarament, del que és contracte menor de despesa menor, i aquí separen les despeses menors amb menys de 5.000 euros per obres, serveis i subministraments, amb el qual això no es considera contracte menor, i fins a 5.000 euros, doncs, les administracions locals i autonòmiques d'Aragó poden, doncs, només aprovar la despesa i ja està. Aquí s'ha separat aquest dilema que tenim, que si ho podem fer o no, doncs, en tot cas, a l'Aragó amb això ja vam fer una llei, i ara ho han incorporat amb la seva llei, amb el qual fins a 5.000 euros no és un contracte. Es tramita com una factura, és una despesa menor, no és un contracte menor. Amb el tema de juntes consultives de contractació, tenim un informe de la Junta Consultiva de Madrid del 3 del 23, del càlcul de la revisió excepcional dels preus dels contractes. Aquí es demana amb la consulta si la revisió de preus afecta, doncs sol·licita informes sobre si els imports objecte del càlcul en cas de revisió opcional de preus ha de ser aprovada la mateixa, s'han de tenir en compte les quantitats certificades, incloent o excloent els imports corresponents a despeses generals i benefici industrial. És a dir, si sobre la revisió de preus també s'ha d'aplicar a les despeses generals i el benefici industrial. Semblaria obvi que no, però bueno, en tot cas es va fer aquesta consulta i doncs la Junta Consultiva arriba a la conclusió de que el que es, diguéssim, sobre el que és la base certificada sense IVA s'aplica el que és la revisió, després s'aplica el benefici industrial, despeses generals i l'IVA corresponent. O sigui que en tot cas no és objecte de revisió el que és el benefici i les despeses, la part aquesta de despeses generals i de benefici industrial, igual que no ho és, diguéssim, la part de l'IVA. De la Junta Consultiva de Catalunya en surt, hi ha dos informes que els comentaríem la pròxima sessió, però hi ha l'informe 12 i 13, només comentals. El 12 va relacionat amb la nul·litat de modificació no prevista en els plecs de condicions i considera, doncs, que aquesta ampliació de termini, doncs, és nul·la de predet i estableix els efectes, que està molt bé. I després hi ha un informe, el 13/2023, que fa referència a quin és l'òrgan competent de licitació i adjudicació de les concessions de domini públic. Això ho comentarem, en tot cas ja us ho transcriurem a la pròxima actualització jurídica. I aquí la Junta Consultiva, amb aquest informe 13/2023, el que fa és que una mica considera que, com sabeu, tenim, en relació a l'òrgan competent de les concessions, tenim dues normatives, la que ens diu la llei de contractes, la disposició addicional segona i tercera, amb el qual ja també inclou les concessions de domini públic, que estableix un règim. I que després en tenim una altra, amb la normativa catalana, el text refós de la llei catalana i el reglament de patrimoni, que estableix un règim que no és ben bé el mateix. I aquí considera la Junta Consultiva que el que preval, encara que potser molts pensaven que era al revés, que havia quedat substituïda per la llei de contractes, que l'òrgan competent, el que preval ara, és la normativa catalana. Per tant, per saber quin és l'òrgan competent per licitar i adjudicar les concessions de béns de domini públic, doncs és el que ens indica, doncs, el text refós de la llei municipal catalana i el reglament de patrimoni. Aquest, doncs, però que canvia, diguéssim, una mica el criteri que es tenia entès fins en aquest moment. En tot cas, ja serà objecte aquest amb la pròxima jornada de més aprofundiment, però bueno, és avançar aquests dos aspectes. Dels tribunals especials de contractació, destaco aquí un del Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals d'Andalusia, la resolució 611/2022 de 16 de desembre de l'òrgan de contractació no té que justificar el canvi de percentatge en benefici industrial en contracte de serveis. Aquest és un tema interessant. Sabem que pels contractes d'obres doncs el benefici industrial ha de ser del 6% i les despeses generals, doncs, han de ser les que estableix la llei de contractes, però amb la resta de contractes la llei no ens diu quin és el, diguéssim, el percentatge que s'ha d'aplicar, no? Hi ha gent que diu que per mimetisme s'aplica, doncs, el mateix a la llei de contractes,
però hi ha alguns comentaris i aquesta resolució diu que pel contracte de serveis no és obligatori aquest 6% de benefici industrial ni el corresponent de despeses generals que s'estableix pels contractes d'obres. Per tant, es pot establir un altre. I aquí, en aquest cas analitzat, diguéssim, es fa una rebaixa del 10% al 6%. I s'impugna i llavors, doncs, diguéssim, dona la raó a l'administració, diu que encara que el percentatge del 10% del benefici industrial podria ser més atraient a la licitació, l'òrgan de contractació pot modificar la baixa sense tenir que oferir cap justificació en respecte a quin és, per què ho fa i quan respecti sempre l'objectiu d'estabilitat pressupostària, control de la despesa i principi d'integritat. O sigui, en definitiva, que el 6% de benefici industrial és obligatori amb les obres perquè ens ho diu la llei de contractes, amb els altres doncs podem justificadament posar un altre tipus de percentatge i fins i tot doncs, procedir a la seva reducció. Els òrgans, com a òrgans consultius, no sé si heu vist doncs, bueno, l'Autoritat Catalana de Competència, doncs, d'acord amb l'article 150 i després la modificació de la llei de pressupostos, s'ha constituït en aquell òrgan amb el qual, si tenim indicis de col·lusió doncs, els òrgans de contractació, les meses de contractació, se li ha de demanar doncs, el parer. Doncs, sabeu que la llei de contracte, una de les modificacions és, doncs, i en la mesa de contractació, si hi ha indicis de col·lusió en una licitació, doncs s'han de parar màquines, demanar informe a l'ACO, en aquest cas, a nivell d'Estat, és a l'entitat de defensa de la competència de l'Estat, però a nivell de Catalunya s'ha doncs, de fer enviar a l'ACO. Llavors aquí ens hem publicat una mica de normes de com han de, diguéssim, s'ha de fer aquest tema, no? A part, diuen, recorda una cosa, que si hi ha indicis, doncs que s'ha d'investigar i que si no es fa, doncs això inclús pot ser, doncs, diguéssim, una causa d'infracció disciplinària, si tenim indicis i no ho posem de relleu i no s'investiga. I ens diu una sèrie de coses que potser vaig pensar, però sí que és veritat, no havíem pensat, però que, bueno, que es pot fer una possible consulta, dir, escolti, si jo tinc indicis per veure si el tinc, doncs puc demanar a l'ACO que em diguin si n'hi ha o no, i després que si considerem i iniciem una investigació, que això no s'ha de dir. O sigui que si alguna mesa, algun òrgan de contractació considera que ja pot haver indicis col·lusoris, doncs això no s'ha de publicar, no s'ha de notificar, ni les sospites de col·lusió ni res, s'ha de fer doncs, una investigació de forma secreta per evitar doncs, que inclús es destrueixin les proves per poder provar aquesta possible col·lusió. També ens diu quin és l'abast de la informalitat de competència. Diu que es farà en un termini de 20 dies. A veure si comencem els ajuntaments a demanar tots informes d'aquests, si són capaços de complir-ho, això dels 20 dies. Perquè, a més, és un tema complex, no? Perquè a vegades això de la col·lusió, doncs, home, és tal, però clar, que requereix investigació, no? Informació que no tenim ni els ajuntaments, no sé si tindrà la Generalitat, potser hi ha gent de sí, vull dir que no és senzill, no? Però bueno, en tot cas, aquí diu que hem de fer un informe en 20 dies, que a la vista d'aquest informe, després doncs, nosaltres, clar, podem resoldre el contracte, però que és un informe preceptiu i vinculant, però que després motivadament ens podem apartar. I inclús, si considera l'ACO que no hi ha indicis, nosaltres podem seguir investigant, no? En tot cas, és una guia de com es produeixen aquests supòsits, de com ho hem de portar a terme. No? Anem al tema de sentències. Comencem pels Tribunals de Justícia de la Unió Europea. Aquí a l'assumpte C-493, d'accés al procediment del recurs de licitador, exclòs d'un procediment d'adjudicació d'un contracte públic mitjançant una decisió de poder adjudicador que ha adquirit fermesa no disposa d'interès legítim en exercitar l'acció front a l'adjudicació del contracte. Això què és? No? La mesa doncs, obre les pliques corresponents i doncs, considera que una empresa doncs, se l'exclou perquè no reuneix els requisits de la licitació. Aquesta empresa no recorre aquesta exclusió, però després, diguéssim, quan es produeix l'adjudicació, sí que vol doncs, interposar contenciós contra l'adjudicació de la contractació. I aquí, doncs, que a més doncs, arriba als tribunals europeus, diuen, escolti, si vostè no va recórrer la seva exclusió, ja no té legitimació per poder recórrer l'adjudicació. Qualificar una mica el tema de la legitimació en l'àmbit contractual, si vostè se l'exclou i no recorre, doncs ja no pot recórrer contra l'adjudicació.
Després tenim una interlocutòria del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en relació a l'assumpte 676 sobre la prestació de serveis socials sanitaris mitjançant l'autorització d'acords d'acció concertada amb entitats sense afany de lucre. Aquesta fa referència al Tribunal Superior de Justícia d'Aragó, demana al Tribunal de Justícia Europea que es pronunciï en relació a una demanda que té de l'Associació Estatal d'Entitats de Serveis d'Atenció a Domicili, ASADE. Perquè el Tribunal d'Aragó dicta un decret, 62/2017, i una ordre, amb el qual arriben acords amb entitats sense afany de lucre i privades en relació a la prestació de serveis sanitaris i socials. I ho fa de forma directa, per un cantó s'estableix els requisits per poder prestar aquests serveis i per l'altre s'aproven les tarifes. I ASADE planteja, si va en contra aquesta subscripció de contractes, que va en contra la publicitat o concurrència que estableix la pròpia llei de contractes, les directives europees, si la llei de contractes podria anar en contra de les directives europees. Perquè aquí no hi ha un procediment licitatori, sinó que hi ha una sèrie de subscripcions de convenis, d'acords o acció concertada per les entitats sense afany de lucre, entre el que és la comunitat autònoma i aquestes entitats per la prestació de serveis, en l'àmbit social, però de prestació de serveis. I aquí el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en principi, els dona la raó. Es planteja si és compatible amb el dret de la Unió Europea, normativa nacional, que d'una banda permet als poders adjudicadors recórrer concerts amb entitats privades sense ànim de lucre o només associacions pel voluntariat per la prestació de tota mena de serveis socials a les persones a canvi de reemborsament de costos sense acudir als procediments previstos a la directiva de contractació i sigui quin sigui el valor estimat simplement mitjançant la prèvia qualificació d'aquestes figures com a no contractuals. I que d'altra banda, per la prestació de serveis d'interès general, sanitaris o socials, permet eludir la normativa de contractació pública mitjançant l'ús de la tècnica de l'acció concertada. Això ens permet la llei en l'àmbit de serveis socials, de sanitat, etc., que això, per exemple, ho fa la Generalitat, no fa licitacions pel tema de sanitaris o llars d'avis, sinó que estableix uns requisits, no? Les entitats que ho compleixen se'ls dona un tant per persona, dia, etc., i no hi ha una licitació ni es presenten aquestes entitats. I aquesta interlocutòria ha vingut a reconèixer aquesta possibilitat a nivell europeu. I ja per acabar tenim dues sentències. Una del Tribunal Suprem, 1622/2023, de 11/23, de la mesura cautelar prevista a l'article 199 de la Llei de Contractes, també és aplicable quan es reclamen solament interessos de demora. Com sabeu, l'article 199 que permet, si el contractista es presenta la factura, l'Ajuntament, l'Administració no l'aprova i paga durant els terminis establerts, ens fa un requeriment d'un termini, i si en el termini d'un mes l'Ajuntament, l'Administració no contesta, es pot interposar una demanda davant els òrgans jurisdiccionals corresponents i en aquesta demanda, i està prevista amb la llei, es pot demanar la mesura cautelar del pagament. I el criteri general és que es dona. Presentació de factura, en relació a un contracte fet, tenim l'opció de dir que no és correcte o no, però si no es diu res i no es paga, el particular ens presenta la reclamació, un mes, no li paguem aquest mes, demanda contenciosa i sol·licitud de mesura cautelar de pagament. I normalment es dona aquesta mesura, que allò no s'obliga, sense haver sentència, a l'administració a pagar al contractista l'import de les factures. Això que l'article 199 sempre parla de factures, en aquesta sentència el que diu és que si només ens demanen interessos també s'aplica igualment. És a dir, hem pagat les factures però no hem pagat els interessos, ens fan la reclamació dels interessos, no els paguem, ens fan un requeriment d'un mes perquè paguem, no fem cas, presenten demanda contenciosa i amb la demanda contenciosa la mesura cautelar de pagar aquests interessos també es pot aplicar, a l'igual que seria per el que és el principal. Amb el qual, en el tanto, que els interessos també els hauríem de pagar, ja els hauríem de pagar d'ofici, que això és una altra cosa. I després una última sentència d'un tribunal menor, del jutjat contenciós número 2 de Burgos, sentència 122/2023, de 28/2023,
que aquesta sentència també fa referència en relació a la revisió de preus extraordinària. És una qüestió interpretativa interessant. Si procedeix la revisió excepcional de preus, és necessari l'increment del cost dels materials a què fa referència l'article 7, que sabeu que només feia referència a l'increment d'una sèrie de materials, accedeixin del 5% de l'import de la certificació del contracte de forma individual o agregada. Si l'increment es pot donar amb alguns d'aquests costos de materials que indica, o només ho ha de ser amb un, o ha de ser de forma individualitzada, o ha de ser en el seu conjunt. I aquesta sentència considera que una aplicació més raonada i proporcional considera que en el conjunt, que si en el conjunt d'aquests diferents elements supera el 5%, s'ha d'aplicar. No fa falta que hi hagi un 5% amb els materials bituminosos, amb els altres diferents elements que poden ser objecte de revisió. Si en el seu conjunt supera aquest 5%, s'hauria d'aplicar. És una sentència menor, veurem el Tribunal de Superior de Justícia que segueixen acordant, sembla raonable, i si arriba el Suprem en el seu moment. Doncs, per la meva part, ja ho deixaríem aquí i passaríem a la següent ponència, però veig el senyor aquí, Ignasi Beltrán, que t'estava buscant per aquí. Què tal? Doncs molt bé. Necessites... Sí. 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 Vols... Personalment no? No, bé, jo et segueixo. Vols posar-te aquí? Sí, sí, perquè així com que hauria de passar. Si ho carrego aquí, això... Crec que ho has de carregar. Ah, va. Si no està... Espera, sí. Ara. Si l'has tancat... No, torna a punxar. I ara el de la dreta? Perfecte. Molt bé. Molt bé, gràcies. La presentació. Bueno, doncs... Què tal? Seguim. I llavors anem a començar, com us deia, amb els aspectes laborals que afecten a la contractació, que són molts i que és un dels temes que ens donen bastants mal de caps. I llavors li vam demanar al senyor Ignacio Beltrán de Heredia Ruiz que si ens podria vindre a parlar dels problemes d'externalització, subrogacions, tots els temes que es deriven de tot això amb la contractació, que a més són coses que, no sé vosaltres, però que els veiem una mica des de l'administració, contractació, fem el que podem, però amb els temes aquests laborals són temes complicats i a més les sentències van caient, interpretacions vàries, etc. I vam pensar amb el senyor Ignacio perquè ens parlés. Ell és llicenciat en dret per l'ESADE i per la Universitat Rovira i Virgili, també és màster en dret per la mateixa universitat, diploma d'estudis avançats a la Universitat de Barcelona, és doctor en dret del treball i de seguretat social per ESADE i Universitat Ramon Llull, té mèrits acreditats en diferents universitats i també... Té experiència docent amb la Universitat Oberta de Catalunya, amb el qual és professor agregat de Dret de Treball i Seguretat Social i també professor col·laborador d'ESADE a la Universitat Ramon Llull. Té moltes publicacions, monografies, entre altres l'estabilitat de l'empleo, un concepte al marge de la duració temporal o indefinida del contrato, manifestaciones de la conservació del contrato de trabajo, capítols de llibres, articles amb obres col·lectives, publicacions a revistes... I a més, si no ho feu, és una persona amb la qual és molt interessant de seguir les xarxes, perquè a més tot el que publica, ho publica no de forma desordenada, sinó de forma molt ordenada, i té una classificació de sentències de vull buscar subrogacions, centros de trabajo, no sé què, i segur que hi ha un article, una sentència que ell comenta d'aquest aspecte, i que jo confesso que soc usuari a vegades quan tinc algun problema, dic a veure, perquè és que el tens molt ordenat i facilites molt la feina a tota la gent que et segueix.
i bueno, doncs, quan vulguis. Molt bé. Bé, molt bé, moltes gràcies. Gràcies per la invitació a l'escola i a l'Isidre per formar part, no, d'aquest seminari i en concret d'aquesta sessió. Jo des de fa molts anys estic, col·laboro amb l'escola, no, impartint una sessió de 5 hores sobre aspectes relatius a la subrogació, i veig aquí persones que han assistit a la darrera sessió i crec que poden ser testimonis de que la complexitat del tema és extrema. I mai ens dona temps a veure-ho tot. És a dir, podríem dir que la meva intenció és veure el 100% i normalment en 5 hores només podem veure un 40 o un 50%. No? Llavors, el repte que m'han demanat és explicar en una hora, pues, tot això. Llavors, el que faré serà intentar comprimir-ho, no? Fer allà un zip, no? De tot això i mirar de donar-vos com a mínim unes idees generals que us permetin, si no esteu familiaritzats amb aquesta qüestió, que se us aixequin alarmes. D'acord? És a dir, perquè de tots aquests anys que col·laboro amb l'escola, tinc la sensació que es va ratificant any rere any que hi ha moltes alarmes que no s'aixequen. I es deixen passar fenòmens que segurament algú hauria de dir: ui, espera, això ho hauríem de tornar a veure perquè potser aquí hi ha un problema de caràcter laboral o hi ha un possible conflicte, d'acord? Ja demano disculpes als assistents que veig que van venir aquí, bueno, disculpes, que el que ja explicaré avui, pues, és una versió accelerada d'allò que vaig veure i mira, potser els pot servir per refrescar o fins i tot per igual donar-li una segona volta i trobar problemes on jo no els veig, d'acord? La idea és que al final de la sessió es puguin formular preguntes, i el que faré jo també en aquesta prèvia és una mica efecte tiratxines. Jo no sé què recordeu, si quines nocions o no nocions teniu de dret del treball. I si vau estudiar dret del treball en el seu moment, què recordeu d'allò que veu estudiar? Per tant, jo deixeu-me que faci com un tiratxines, aniré enrere, no? Començant de lo més bàsic, per anar avançant i arribar a lo més complex. Val? Llavors, potser els primers 20 minuts podeu dir: uf, això ja m'ho sé. O, bueno, cap problema, perquè anirem passant pantalles, d'acord? Molt bé. La primera idea clau, a veure si hi ha ara. Quan parlem, i per poder entendre els articles sobre subrogació en el marc de la llei de contractes del sector públic, però de la subrogació en general, és clau, diguem, entendre què és la subrogació, no? Què implica la subrogació. La subrogació fonamentalment és una figura jurídica que el que fa és mantenir el contracte de treball com si no hagués passat res. És a dir, hi havia un empresari, pot ser empresari privat o empresari públic, canvia aquest empresari, posem un altre i els treballadors, les persones treballadores, no han de notar que ha passat res. Aquest és l'efecte prototípic bàsic del fenomen de la subrogació. És a dir, hem de fer com si el canvi de la persona, en aquest cas de la persona jurídica o de l'administració, no té cap efecte. Això és una anomalia des del punt de vista de la teoria general del contracte. Per què? Perquè la teoria general del contracte diu que si canvia una de les dues parts es produeix una novació extintiva del contracte. I el que fa la normativa laboral és dir: mira, et canvio aquest per aquest, però el contracte es manté. D'acord? El contracte es manté. Quin és l'altre efecte? Home, en realitat els treballadors, com que el contracte es manté en les seves condicions, pues no hauria de passar res. Escolta, jo sigo trabajando como venía haciendo hasta ahora, per tant, jo com si no... Val? Però una de les derivades és que la subrogació és obligatòria pels treballadors. Els treballadors no es poden oposar a no ser subrogats. D'acord? Això és clau. És a dir, si hi ha un canvi d'empresari i a mi no m'agrada aquest nou empresari, el principi d'estabilitat de l'ocupació prefereix que continuï la relació contractual a que tu no estiguis satisfet amb el nou empresari. Sí? Per tant, l'efecte de la subrogació serà la continuïtat del contracte en les mateixes condicions que existien amb anterioritat, encara que tu no vulguis. No sé si voleu o podem deixar les preguntes o és una qüestió... És un segon d'abans. Sí. I si no està conforme con el nuevo cambio, ¿quién derecho se ha vendido a trabajar? No.
Nada. Pregunten si no està conforme, què passaria? Pues, oye, per la normativa laboral és, oye, tío, perdó, oye, així te quedes. No, no, és que no m'agrada. Ja veureu que en alguns casos, per exemple, i ho vaig exposar, hi ha vegades que hi ha operacions en les que jo no vull formar part del nou empresari. Per exemple, un banc que ven una part del negoci a un fons d'inversió. I els treballadors del banc diuen, buah, jo no vull anar, no vull formar part del fons d'inversió. I què fan els treballadors? Intentar evitar que s'apliqui l'article 44. Diuen, no, no, aquí no concorren los elementos, no, los requisitos de la subrogación, por lo tanto, per què? Perquè el que volen evitar és l'efecte obligatori i automàtic de la subrogació. Ara bé, si concorren els elements que precipiten la subrogació, es posa en marxa la màquina i la màquina no es pot aturar. La màquina no es pot aturar. Els treballadors obligatòriament passaran al nou empresari. Vulguin o no vulguin. D'acord? Sí? Això és important perquè després veureu que en molts casos, sobretot en casos de reversió a les administracions diuen no, no, és que jo no vull quedar-me aquests treballadors. Bueno, doncs és que a mi és igual. Per la normativa laboral és el teu problema. Aquests treballadors són teus. No, no, és que tancaré el negoci. M'és igual. Pots tancar, però la responsabilitat per l'extinció dels contractes d'haver decidit tancar el negoci al bar del casino del poble, per exemple, és teva. Ja us estic avançant pantalles, però perquè veieu la importància que té això. Sí? Una altra cosa, hi ha dos grans preguntes a les que jo intentaré respondre. Hi ha moltes més dimensions quan parlem de l'article 44, però hi ha dos grans preguntes. La primera és quan s'aplica aquest article? En quins casos? I en segon lloc, quins efectes produeix? D'acord? La primera pregunta és quan s'aplica? Bé, doncs perquè per saber quan s'aplica aquest article 44, doncs els laboralistes no ho acabem de tenir sempre del tot clar. Podeu dir, home, en sèrio, que després de... La subrogació d'empresa ja era una institució que estava recollida a la llei del contracte de treball de l'any 1931, que el que fa és adaptar una regla del Codi de Treball de l'any 26. I dieu, home, en sèrio, que des de l'any 31 encara no us heu posat d'acord de quan s'ha d'aplicar la subrogació? Doncs no. No. Per què? Bueno, entre moltes altres raons, perquè la lògica del mercat s'ha fet molt més complexa. Hem descentralitzat tant el procés productiu, inclús les pròpies administracions, que el joc aquest de si hi ha o no hi ha continuïtat d'empresa després d'un canvi d'empresari, doncs no és tan fàcil. No és tan fàcil, d'acord? I per tant aquí ja veureu que comença a haver una mica de rock and roll. I és important perquè veureu que és possible, ja us avanço, que sortiu d'aquesta sessió avui i si sabíeu alguna cosa sobre la subrogació, potser en sabreu més, però és possible que tingueu molts més dubtes dels que heu entrat. Però això és bo que tingueu dubtes, perquè com a mínim haureu detectat senyals que hi ha problemes, que fins ara pensàveu que allò anava passant. D'acord? Molt bé. Primera qüestió que és important. Quan no s'aplica l'article 44? No s'aplica en els casos de reorganització administrativa. Què és una reorganització administrativa? Bé, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha tingut una interpretació oscil·lant sobre aquest concepte. Què podria ser un cas paradigmàtic? Imaginem-nos que hi ha un canvi de govern i el Ministerio de Trabajo y Migraciones es divideix i ara es fa un Ministerio de Trabajo i un altre Ministerio de Migraciones. Doncs bé, aquí hi ha una clara reorganització administrativa on determinats treballadors que estaven treballant per al Ministerio de Trabajo y Migraciones ara van a petar al Ministerio de Migraciones o alguns van a petar al Ministerio de Transportes perquè resulta que tiene no sé què relació. Bé, aquest tipus d'operacions de caràcter político-administratiu, doncs ja el Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu, home, això queda fora, això no entra dins de l'àmbit d'aplicació de la directiva. Per què? Perquè forma part d'una lògica político-administrativa. Molt bé. Per tant, ara bé, hi ha moltes operacions, hi ha moltes decisions de les administracions que no se sap ben bé si entren o no entren dins d'aquest concepte de reorganització administrativa.
El TJUE va tenir inicialment una interpretació molt àmplia de la idea de readministració administrativa, és aquest cas Henke, però posteriorment, o pocs anys més tard, l'any 2010, doncs diu, no. Esto de la organización administrativa lo vamos a interpretar de una manera muy pequeña. ¿Por qué? Porque lo que queremos es que el máximo número de operaciones, incluso en el sector público, entren dentro de del ámbito de aplicación de la directiva. ¿D'acord? Llavors diu al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, la reversió d'un servei públic, que algú podria dir, és la reversió d'un servei públic una reorganització administrativa? I diu el TJUE, no ho és. I diu, home, és que l'administració quan fa una reversió moltes vegades no segueix un ànim econòmic, no té un propòsit econòmic, un afany de lucre. I el TJUE diu, bueno, m'és igual, jo faig una interpretació molt àmplia del concepte d'activitat econòmica i considero que algunes operacions, com podria ser la reversió d'un servei públic, entra dins del concepte d'entitat econòmica i, per tant, dins del marc de la directiva. I, per exemple, en quins casos el Tribunal de Justícia ha entès que s'aplicava la directiva de traspàs d'empreses en el sector públic? Ajuda o servei d'ajuda a toxicòmens, ajuda a domicili de persones desfavorides, reorganització empresarial d'un municipi, d'acord? I aquí tenim un cas que és molt important, que és el cas Clecy, diu, el mero hecho de que un cesionario de la actividad sea un organismo de derecho público, en este caso un ayuntamiento, no permite excluir la existencia d'una transmissió, d'un traspaso. D'acord? En segon lloc, el hecho de que haya, por lo tanto, es decir, el hecho de que una de las partes sea un ayuntamiento, eso de por sí mismo no supone la exclusión de la directiva. En segon lloc, para que sea aplicable la directiva en estos casos, se tiene que transmitir una entidad económica que mantenga su identidad. I algú podria dir, bueno, és que aquí no hi ha una entitat econòmica. Bueno, doncs el Tribunal de Justícia el que fa és interpretar d'una manera molt àmplia el concepte d'entitat econòmica. I totes aquestes operacions, per exemple, en el sector, en l'àmbit municipal, moltes d'elles entrarien dins d'aquest concepte. D'acord? Molt bé. Per tant, perquè s'apliqui la directiva en l'àmbit del sector públic, primera idea, el fet que intervingui una administració no exclou l'aplicació de la directiva. Segona idea, perquè s'apliqui la directiva hauran de concórrer els requisits prototípics de qualsevol traspàs. I quins són aquests requisits? Molt bé, doncs aquí és on comencem a tenir problemes. Per què? Perquè el Tribunal de Justícia de la Unió Europea identifica dos requisits perquè s'apliqui la directiva, o en aquest cas l'article 44, o si voleu l'article 130 de la Llei de Contractes del Sector Públic, que remet a la normativa laboral. La primera és que ha d'haver un canvi d'empresari, i és el que els laboralistes diem un elemento subjetivo. Ha d'haver un canvi de titularitat. On abans hi havia l'Ignasi, ara hi ha d'haver l'Isidre. D'acord? Ha d'haver un canvi. En segon lloc, en aquest canvi ha de concórrer també el que anomenem un element objectiu. Què és un element objectiu? Pues ara, com que... pues he de transmetre alguna cosa. L'Ignasi li ha de donar alguna cosa a l'Isidre. Sí? Aquest és l'element objectiu. I si em permeteu, utilitzaré una paraula. He de transmetre xitxa, alguna cosa. Alguna cosa. Diràs, bueno, Ignasi, què és alguna cosa? Bueno, doncs, òbviament un got, podria ser-ho, però i un element intangible? Què passa si jo transmetro una cartera de clients? Estic transmetent alguna cosa a la lògica del TJUE? Doncs sí. Val? És a dir, podem admetre que aquesta cosa que jo transmeto sigui una cosa tangible, un got, com una cosa intangible, una cartera de clients, o bé una base de dades. Una base de dades. Unes dades digitals. Si jo transmeto unes dades digitals, com per exemple la base de dades per la recaptació dels impostos locals, on l'ha externalitzat la gestió de tributs locals. I el que faig és externalitzar i dono la base de dades perquè aquella empresa pugui recaptar els tributs. I ara l'Ajuntament el que fa és recuperar o cedir-li la base de dades de tributs locals a una altra societat o la recupera. Estaríem dins del marc de la directiva? Bueno, ara veurem. Però fixeu-vos que el que estic transmetent és un actiu intangible. Sí? Molt bé. Respecte de l'element subjectiu. Heu de pensar que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és el guardián de les essències de les directives. Què vol dir?
Doncs que ell vol evitar que s'utilitzi algun qualsevol petit escletx en el sistema legal perquè la directiva no compleixi el seu efecte. Llavors, cada cop que se li pregunta, el Tribunal de Justícia tendeix a fer una interpretació expansiva en molts casos per intentar integrar supòsits que potser podrien quedar fora. I si queden fora, la directiva no s'aplicaria. Llavors, en relació a l'element subjectiu, és a dir, el canvi de l'Ignasi a l'Isidre, el Tribunal de Justícia i els tribunals espanyols han fet una interpretació finalista. Què vol dir finalista? És que m'és igual el títol jurídic en virtut del qual hi ha el canvi d'empresari. M'és igual. M'és igual. És a dir, qualsevol negoci jurídic, qualsevol negoci jurídic és suficient per entendre que hi ha hagut un canvi d'empresari. Qualsevol. Qualsevol. Per què? Què passaria si hi haguessin determinats negocis jurídics que quedessin fora d'aquest concepte de canvi de titularitat? Home, doncs que el mercat, que és molt eficient en trobar punts secs en el sistema, diria, home, mira, és que si hacemos un arrendamiento no s'aplica la directiva. Doncs si jo no vull que s'apliqui la directiva, què faria tot el mercat? Bum, cap allà. No? Llavors diu el tijo, no, no, me da igual. Da igual el negocio jurídico en virtud del qual usted transmite l'entitat econòmica. Per tant, molt important, i en el sector públic és molt important perquè ha costat molt això que s'entengués, no és necessari transmetre la propietat. Si jo cedeixo un poliesportiu per la seva explotació, hay un cambio de empresario, hay un cambio del elemento subjetivo, lo hay. Lo hay. No, no, és que el poliesportiu és meu encara, m'és igual. ¿Usted ha cedido el uso de un equipamiento público? Sí. Pues hay un cambio, hay un elemento objetivo, hay un elemento subjetivo, hay un cambio de titularidad. ¿De acuerdo? Si l'Ajuntament decideix recuperar el bar del teatre, hi ha un canvi de la titularitat? Sí. Per què? Perquè havia cedit l'ús d'aquell bar i ara el recupera. Ara el recupera. És que sempre havia estat seu. Bueno, però és que l'havia cedit. Val? No és necessari que hi hagi un canvi de propietat. No és necessari. Per tant, quins negocis jurídics inclourem aquí? Pues todos los del mundo mundial. Hem inclòs tants que aquest requisit pràcticament s'ha diluït. Ja ningú presta demasiada atenció, perquè com entran todos, pues todos entran. D'acord? Sí? On rau, per tant, la importància per aplicar l'article 44? Doncs en l'element objectiu. Si tots els negocis jurídics a priori entren dins de l'àmbit d'aplicació de la directiva, no excloem a cap, per defecte, cap, tot el pes de l'aplicació del 44, on rau? En si hem transmès la xitxa. La clau està ara en saber si jo he transmès alguna cosa. No tant quin és el negoci jurídic en virtut del qual jo li he donat això a l'Isidre. És igual. El que és important és que jo li transmeti alguna cosa. I en la delimitació de que jo he transmès alguna cosa, doncs és on hi ha les bastonades, és on hi ha el problema. En primer lloc, perquè el Tribunal de Justícia, fixeu-vos, i la directiva i la pròpia normativa espanyola ja comença a utilitzar conceptes jurídics que són molt indeterminats. Hay que transmitir una entidad económica que mantenga su identidad. Entidad económica que mantenga su identidad. I què és això? Pues no tenim més detalls. Hem d'anar al cas per cas, ens hem de posar, hem d'entrar al fang i analitzar, i aquí sí que ja cal una anàlisi exhaustiu de què és el que s'ha transmès. D'acord? Què és una entitat econòmica? La primera qüestió molt important, que potser en el sector públic no té tanta rellevància, que és que l'entitat econòmica tiene que preexistir. Sembla això una classe de filosofia. Entidad económica, identidad, preexistencia. ¿No? Bueno, pues, ¿qué vol dir que tiene que preexistir? Doncs que abans de la transmissió el got havia de ser un got. No pot ser que jo hagi transmès un got que l'acabo de crear ara mateix. No? I això, on s'ha... Un exemple perquè ho puguem entendre. Imagineu-vos l'exemple aquell del banc. Els treballadors d'aquell banc que no volien formar part d'un fons d'inversió deien, no, no, és que el banco ha creado la entidad económica, nosotros no éramos una división dentro del banco que preexistía antes de la transmisión. Nos han cogido a 4 o 5, han dicho que nosotros somos una entidad económica, ¡pum!, y nos han transmitido.
Nosotros no preexistíamos. Luego no me aplique la directiva. ¿Vale? Llavors, és un mecanisme que utilitzen a vegades els treballadors per intentar evitar l'aplicació de la directiva o l'aplicació de l'article 44. No, no, és que nosotros no preexistíamos y como no preexistíamos no hay entidad económica y como no hay entidad económica no puede ser transmitido y como no puede ser transmitido no me voy al fondo d'inversió. I en els casos que s'ha al·legat això, els tribunals, en aquest cas el Tribunal Suprem, l'Audiència, el Tribunal Superior de Justícia, han dit, mira, lo siento mucho, però sí que preexistíais. Os vais al fondo. Segona qüestió. L'entitat econòmica, el GOT, ha de mantenir la identitat. És a dir, en l'acte que jo transmeto això a l'Isidre, pobre, que l'estic fent partícip de tot això, en això que jo li transmeto a l'Isidre, doncs imagineu-vos que això fos com un cometa, no? Sabeu que els cometes van deixant partícules, no? I al final segurament el cometa acaba desapareixent. Doncs que no passi que jo li transmès una cosa i en el moment que l'Isidre ho rep, resulta que el GOT ja no és un GOT, sinó que és un tros de cartró que ja no compleix la funció per beure aigua. Hi ha caigut un llamp, pum, no? En el moment que jo li estava transmetent, doncs ha caigut aquesta llum, pam, s'ha trencat i l'Isidre no ha rebut un GOT que podia complir les funcions de beure. D'acord? Per tant, l'entitat econòmica ha de mantenir la identitat perquè l'Isidre pugui continuar fent servir el GOT per la mateixa cosa que jo l'estava fent servir, que és per beure. D'acord? Molt bé. Què passa, i aquí ja en l'àmbit del sector públic això passa, i us posaré un exemple que aquí veieu a la pantalla, si a l'acte de jo transmetre-li això a l'Isidre passen mesos. Una escola de música municipal, on jo tanco l'escola de música municipal el mes d'abril, perquè l'empresa que ho estava explotant no ho feia bé, s'estava incomplint, i no es torna a donar aquell servei a una nova empresa fins al mes de setembre. Han passat 5 mesos. La entidad económica ha mantenido su identidad transcurridos 5 meses desde que cerró la escuela hasta que se vuelve a abrir en el mes de setembre. I això se li pregunta al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I el TJUE diu, home, a veure, 5 mesos és molt temps, és veritat. Però d'aquests 5 mesos, 3, l'escola estava tancada per les vacances dels nens. Per tant, en realitat només han passat 2 mesos des que l'escola va sortir de l'anterior concessionari fins al nou. D'acord? I per tant diu, s'aplicaria aquí la directiva? I diu el TJUE, sí. Llavors, algú, si esteu seguint-me la sessió, podeu dir, home, 2 mesos, i 2 mesos i un dia? I 1 mes i mig? Doncs no ho sé. 4 meses? No ho sé. 1 any? Home, 1 any igual. Però no hi ha una regla. No hi ha una regla. No hi ha una regla. Fixeu-vos aquí que hi ha una qüestió que és molt interessant, que no es planteja en aquest cas, que és el cas Colino Sigüenza, que és que quan l'Ajuntament finalitza per incompliment aquell servei, en realitat el que hi ha és una reversió, perquè l'Ajuntament recupera la xitxa, recupera el GOT, recupera l'edifici on s'estava desenvolupant tot allò. Per tant, en realitat no han passat 5 mesos, almenys no entra el primer concessionari i el segon, sinó que hi ha hagut una operació a 3 bandes. Antic concessionari, Ajuntament que recupera l'edifici, per tant hi ha una subrogació, Ajuntament que si ara sí, passen 5 mesos i li dona el nou. Per tant, l'operació no és en realitat entre un antic i el nou, sinó entre l'Ajuntament que recupera i el nou. Però en aquest cas ningú li va preguntar al TJUE per l'Ajuntament i per tant no es va pronunciar sobre això, però en realitat ve a ser com una mena d'operació a 3 bandes. Però en tot cas, el que és molt important és que, ja veieu, poden haver operacions a 3 bandes, i això no impedeix l'aplicació de la directiva. I per què això és així? Home, perquè si el TJUE establís un límit de nombre d'operacions, què faria el mercat? Ah, no, és que con 4 operacions ja no s'aplica la directiva? Doncs ho fem amb 4. Ah, no, que con 5 ja no? Doncs ho farem amb 5. I el TJUE no tanca el nombre d'operacions que es poden fer. Si no, el mercat, de nou, si no volgués aplicar la directiva, el que faria seria intervenir. Sí? Bueno, aquí hay muchos problemas, porque claro, ¿qué ha pasado con estos trabajadores que se quedan sin trabajo? Bueno, lo primero que van a hacer va a ser impugnar por despido.
Porque, oiga, yo me he quedado sin trabajo. La pregunta es a quién reclaman y quién va a ser el responsable de esas indemnizaciones por despido. ¿De acuerdo? Claro, aquí ahora veremos. Si se produce la subrogación, el nuevo empresario sería el responsable del pago de las indemnizaciones de esas extinciones injustificadas. ¿Vale? Aunque no quieran cogerlos, pero esos son sus trabajadores. Es decir, no, no, es que yo ya, la nueva escuela, no, no, y es que yo ya tengo a mis músicos. Bueno, me da igual. Se ha producido un traspaso, esos 10 músicos son tuyos. No, es que no los necesito. Vale, pues despídelos. Pero despídelos y tú pagas la fiesta. O el ayuntamiento, no, cierro la escuela de música. Cierro. Never again. Molt bé. Què faig amb els músics? Pues són teus. Ah, és que no els vull. Cap problema. Pues tu els hi pagues la indemnització. Val? És a dir, la clau és que perquè s'apliqui l'article 44, perquè els treballadors puguin saltar a la nova empresa i el seu contracte estigui vigent, la seva relació contractual ha d'estar viva. Val? Si està extingida, la subrogació no tiene un efecto Lázaro, no revive a los muertos. Ara bé, perquè hi hagi subresponsabilitat, no cal que els contractes estiguin vius. Val? És a dir, perquè el contracte continuï, el contracte ha d'estar viu. Però, perquè hi hagi responsabilitat, no cal que el contracte estigui viu. Si l'anterior empresari devia 1.000 euros a cada treballador per salaris impagats, el nou empresari, si s'aplica el 44, és responsable solidari de les deudes, per salaris impagats, per indemnitzacions per despido no pagades, etc, etc, etc. Per tant, perquè hi hagi subrogació de contractes, tiene que el contracte tiene que estar vivo, contrato de trabajo, però perquè hi hagi responsabilitat per subrogació, no és necessari que el contracte esté vivo. Tu te vas a comer les deudes pendents que hi hagi de l'anterior contratista, totes. Val? Sí, clar, això és una força, com si això fos una pel·li de Marvel. El plec és Ant-Man. I la directiva és el Thanos, o sigui, és la bèstia. Per més que tu diguis el plec, esto no me aplica, a veure, és que... És que el tejú se parte. I jo, o sigui, saps? No, tot el que... Si tu decideixes, per més que ho hagis posat al plec, que jo, tu no tindràs cap vincle laboral amb mi, i tu resulta que recuperes la xitxa, pues la xitxa viene con todo lo que hay dentro. I què és lo que hay dentro? Los trabajadores, deudas pendientes... Això no treu que quan tu recuperes, els treballadors el que s'estableix és una responsabilitat solidària. I els treballadors poden accionar contra qualsevol que hagin intervingut. En aquest cas seria l'anterior empresari i l'administració que ha recuperat. Això no treu que l'administració després tingui una acció de repetició contra aquella empresa. Però el treballador podrà disparar a tot el que se mueve. Jo, si fos treballador, dispararia a tot. Val? Sí? Molt bé. Sí. Ah, sí, és veritat. És veritat, m'he oblidat. Ara ho faré. Sí. Durant aquest impàs, que moltes vegades el fet d'haver de tornar a licitar genera un termini que s'allarga, i aquí també hi ha aquest impàs de sensació de que se pot donar per extingit el contracte i el treballador, es podria intentar solucionar-ho a través de posar aquests treballadors momentàniament com uns entes, no? A l'atur, perquè quan es torni a donar aquesta activitat, no?, en marxa en un altre operador, bé, aquí hi ha, en primer lloc cal tenir en compte que l'administració no pot plantejar un ERTE, la disposició addicional 17 de l'Estatut dels Treballadors impedeix que l'administració pugui fer un ERTE amb els seus treballadors. L'empresa sortint podria, no, és que l'empresa sortint, quan surti dirà, esto es tuyo. I això no es plega?
es podria posar... És perquè, clar, és que... Clar, la qüestió aquí és, aquests treballadors, mentrestant, qui pagarà el seu sou? I després, clar, si no hi ha subrogació, i jo soc treballador de l'empresa sortint, jo li reclamaré a l'empresa sortint que em pagui el meu sou. Jo soy trabajador suyo. No, és que l'empresa em pot dir, no, és que no tinc feina per tu. Pues, m'és igual, o m'acomiades o paga'm el sou. Si no hi ha un nou empresari, l'empresari sortint no pot assenyalar el nou empresari per dir, no, ets tu el responsable. Ara veurem que hi ha situacions molt diferents. Ara deixem avançar una mica, potser no tinc la resposta directament per això, perquè la resposta seria, no, si tu ets empresari de la contrata X que netejava això, tu continues sent treballador d'aquella empresa i, per tant, aquesta empresa ha d'assumir la responsabilitat de totes les, del salari, etc. Si no té feina per mi, no em pot recol·locar, doncs aleshores acomiadi'm, fàcim un ERTE, per exemple, aquí sí que es podria plantejar un ERTE. Bueno, és buscar una solució intermitja per evitar l'acomiadament i les despeses que comporta. No s'escolta les preguntes, sí. Demano disculpes a la gent que està des de casa que no escolta. Bé, ara sí que ho tindré en compte. No? A l'última pregunta es plantejava si es podia plantejar un ERTE per a aquests casos en els que passi molt temps entre la finalització d'una... No? Entre l'empresa sortint i l'empresa entrant. En aquest cas, sí que l'empresa sortint podria plantejar un ERTE perquè no té activitat per a aquestes persones, però ja no és una qüestió que depengui dels plecs. Vull dir, és una decisió que hagi de prendre la pròpia empresa que ha perdut la concessió del servei que estava prestant. Podria no fer-ho. No pot obligar un plec a que aquella empresa faci un ERTE. No pot obligar. De fet, a mi em costaria molt entendre. Ara, sí que poden concórrer les causes que justifiquin que algú pugui plantejar un ERTE. Això sí que podria ser. Quan parlem de l'element objectiu, val? Hem de fer una distinció que és clau. I això és molt important. És molt important i ha costat molt entendre-ho també. Quina és? Hem de distingir entre activitats materialitzades d'activitats desmaterialitzades. Les activitats materialitzades serien aquelles on hi ha un actiu tangible o intangible. És a dir, hi ha un actiu, un poliesportiu és un actiu tangible, una base de dades és un actiu intangible. D'acord? Sí? Això és un tipus d'operació que és molt diferent de les activitats desmaterialitzades. Què és una activitat desmaterialitzada? És una activitat intensiva en mà d'obra. I us posaré un exemple que us hauria de servir com a referència. El servei de neteja d'oficines. És una activitat intensiva de mà d'obra. És veritat que es fan servir motxos i carros i coses, cubells, etc. Però el seu valor és tan residual, que no es pot ser qualificat, no pot ser qualificat com una activitat materialitzada. I per què és important aquesta distinció? Perquè les regles de subrogació en el cas d'activitats materialitzades, d'actius tangibles o intangibles, són unes, i les regles de subrogació en el cas d'activitats intensives en mà d'obra són unes altres. Val? Són molt diferents. Són molt diferents. Per tant, és clau que si us trobeu en un cas de subrogació, la primera pregunta que us heu de fer és: això és una activitat materialitzada o desmaterialitzada? Perquè en funció de quina sigui, sabreu quines regles s'han d'aplicar. D'acord? Què ha passat? En alguns casos els tribunals han confós, han aplicat regles d'activitats materialitzades, activitats que no ho eren, i les han creuat. I hem tingut sentències una mica rares, per dir-ho així. Val? Sí? Molt bé. Exemples d'activitats materialitzades amb actiu tangible, sector públic, piscina municipal, pisos tutelats, menjador i ludoteca d'una escola, neteja urbana, un càmping municipal, la llar d'infants, la reversió del servei d'aigua, residència geriàtrica. Tots aquests serveis són activitats materialitzades d'actius tangibles. Hi ha elements, hi ha totxos, hi ha màquines, hi ha totes aquestes coses. D'acord? Sí? Per tant, si jo cedeixo l'ús de qualsevol d'aquests actius tangibles, s'aplicarà l'article 44 i els treballadors aniran amb la cessió d'aquells actius. No es podran oposar. En quins casos? No n'hi ha molts casos d'activitats intangibles.
els més importants, diguem, és aquest que veieu d'Astúries de l'any 17, sobre gestió i recaudació de tributs. En aquest cas, fixeu-vos que el negoci gravitava fonamentalment sobre la base de dades que feia funcionar l'accés, no?, que feia que allò es pogués funcionar. És a dir, hi havia una base de dades i un software que treballava amb aquesta base de dades. Què fa l'empresa que gestionava els tributs locals? L'Ajuntament decideix gestionar directament els tributs locals i reclama l'ús, de nou, de la base de dades. Però només reclama la base de dades. No reclama ni els ordinadors, no reclama l'edifici on s'està duent a terme aquesta activitat i tampoc reclama el software que treballa amb aquesta base de dades. Per tant, només s'ha cedit la base de dades. La pregunta és, si jo només recupero la base de dades i la resta de coses no, hi ha una subrogació, s'ha transmès l'element objectiu i el Tribunal d'Astúries diu sí. ¿Por qué? Hombre, claro, es que sin base de datos esto no chuta. Es lo más importante. Es lo más importante. Es el core business. Es el core business de la gestión de tributos. Es el core business. Su valor es muy superior al del edificio en el que se estaba desarrollando, al de los ordenadores o al del software en el que se está ejecutando, en el que se está trabajando con esa base de datos. Sense aquesta base de dades no chuta. Val? I aquí podríem entrar a discutir. No, home, és que aquí, bueno, la clau, i això és molt important, és que arran de la pandèmia s'ha digitalitzat molts processos, molts negocis. I la importància ara serà fer valer el valor que tenen aquests actius intangibles, digitalitzats. No obstant, encara no estan arribant prou sentències que testimonin aquesta digitalització de l'economia i la quantificació del seu valor. Però és fonamental. Hi ha un altre cas de les Illes Balears sobre un supòsit molt similar que, com que ningú va posar en valor el valor dels actius digitals, doncs Balears allò va passar com... Oiga, no, usted ha transmitido los ordenadores y el edificio? Doncs no s'aplica el 44. Com que ningú va assenyalar la base de dades, el tribunal no va poder fer valer si allò era important o no. Per tant, fixeu-vos que ens podem trobar en casos similars, amb respostes diferents, perquè els advocats, o normalment els advocats, no han pogut o no han sabut enfatitzar allò que té realment valor. Fixeu-vos, perquè això també és molt divertit, la transmissió de la clientela. De la clientela. És un actiu suficient per entendre que hi ha un traspàs? Doncs el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit que sí. Fixeu-vos que és un cas d'una empresa que dona serveis financers i l'únic que fa és donar els noms d'unes persones. Mira, aquests són mis clients. Aquests clients no estaven obligats a continuar amb la nova empresa. Però t'he dado los nombres y apellidos, con sus datos, no sé què, tal, Pascual. I el fet de jo donar-te aquestes dades, li pregunten al TJUE, oiga, esto es un traspaso? ¿Se ha transmitido el elemento objetivo que justifica la aplicación de la directiva? I el TJUE diu, sí. Clar, jo quan això els explico als meus amics mercantilistes, al·lucina. Al·lucina. Imagineu-vos un despatx d'advocats. O el que vulgueu. Fixeu-vos aquí també aquesta sentència del Tribunal Suprem de l'any 21, on el Tribunal Suprem posa en valor el fet que jo he transmès el número de telèfon d'atenció telefònica. És a dir, el fet que els clients puguin identificar-me utilitzant el mateix número és un actiu intangible important que pot contribuir a entendre que s'ha transmès una entitat econòmica. Per què? Perquè en el mercat la gent potser em coneix amb el número 900, 100, 100, 100 i me dedico a vender cotxes. Doncs oiga, si usted se dedica a vender cotxes, ha cedido la cartera de clientes y además mantiene el mismo número de teléfono, pues oiga, aquí hay una apariencia de entidad económica que mantiene su identidad, porque en el fondo es verdad que son cosas distintas, que están en carpas distintas vendiendo coches, pero en el fondo los clientes van a seguir marcando ese número que usted ha hecho una campaña publicitaria para que todo el mundo vaya cantando la canción del anuncio del teléfono 100, 100, 100, yo qué sé, me invento. ¿Vale? Però això són elements que ara s'estan començant a posar sobre la taula.
Per tant, si l'Isidre em convida aquí 2 anys o 3, doncs ja veurem si hi ha més casos d'aquests. D'acord? Molt bé. Per tant, tenim les activitats materialitzades, actius tangibles i intangibles, que segurament són els casos més fàcils. Més fàcils. Més fàcils. Què passa amb les activitats desmaterialitzades? Us recordo que són els casos on l'actiu intangible, on l'actiu, perdó, és inexistent. No hi ha res que transmetre i, per tant, en principi, què fem amb aquests casos? Doncs bé, per poder entendre això, us he de fer una petita prèvia. Val? Una petita prèvia, perquè si no, costarà molt entendre com és que hem arribat a aquest punt. Quina és la prèvia? La prèvia és la següent. Històricament, el Tribunal Suprem entenia que en aquestes, i posem el cas de la neteja, quan un contracte de neteja d'edificis, no de neteja urbana, no? Que normalment hi ha camions i trastos molt grans, no? En el cas d'un edifici, el Tribunal Suprem entenia que és una activitat intensiva en mà d'obra, que quan acaba la contrata de neteja, el que fem és, s'acaba la contrata, però no s'aplica mai l'article 44. Per què? Perquè no s'ha transmitit nada. D'acord? No hi ha transmissió de res. Sí? Acaba la contrata, comença una nova contratista, la nova contrata doncs ve amb els seus treballadors i tot, val? Hi ha finalització de la nova contrata i inicio d'una nova. Molt bé. El Tribunal Suprem entenia que perquè pogués haver subrogació ja hi havia d'haver transmissió d'alguna cosa. Com que en aquest cas la fragona i el motxo, que és el mateix, el cubell i el motxo, doncs no té té un valor residual, doncs aquí no podia haver mai subrogació. D'acord? En aquests casos mai s'aplicava l'article 44. No s'aplicava mai. No s'aplicava mai. D'acord? Molt bé. Com que no s'aplicava mai, com que no s'aplicava mai l'article 44, els convenis col·lectius eren sobirans per decidir si hi havia subrogació de plantilla o no. Val? Mai s'aplicava el 44, perquè havia fin d'una contrata, inicio de otra. Això què passava a les empreses contratistes? Que, ostres, m'he quedado sin trabajo, i de cop i volta tenien un excedent de plantilla. Jo tenia 5 persones destinades a l'escola, l'escola ha tancat, li ha donat la concessió a algú altre, i ara em quedo que tinc 5 treballadors que em sobren, sobrants. D'acord? Llavors, què havia de fer? Un, o recol·locar-los, dos, acomiadar-los. Ara bé, els convenis col·lectius podien dir, bueno, en el cas de que hi hagi successió de contrates, podemos prever una subrogació de plantilles. D'acord? Per tant, els treballadors d'una contrata passaran a la nova contratista. Però aquest fenomen de subrogació de plantilles quedava totalment al marge de l'article 44. Totalment al marge. Val? Estava fora del radar. Era il·legal? No, perquè el 44 no s'aplicava. D'acord? El conveni col·lectiu era sobirà per decidir les condicions d'aquesta cessió de plantilla. Aquesta sobirania en què es materialitzava? De moltes formes, però bàsicament amb les 3 següents regles. Podia variar. 1. Perquè els treballadors passessin al nou contratista, aquests treballadors havien de complir determinats requisits. Per exemple, una antiguitat mínima. Només seran cedit els treballadors que porten 6 mesos treballant amb l'empresa contratista sortint. Si no compleixes aquests 6 mesos, tu no passes a la nova empresa. Segona regla, però això variava, això no és que sigui normatiu, és a dir, els convenis eren sobirans, però més o menys, aquestes eren les regles més comuns. Segona regla, el comptador de l'antiguitat, i ojo amb això, es posava a 0 cada vegada que hi havia un canvi de contratista. Cada cop que hi havia una nova empresa de neteja, les persones treballadores, el seu comptador de l'antiguitat es posava a 0. Buah, doncs si les havien d'acomiadar, com calculaven la indemnització? Pues de l'última contrata, 4 chavos. Era un negociazo. Molt beneficiós per a les empreses. Clar, les empreses volien incloure clàusules subrogatòries. Per què? Perquè sabien que, mira, primer, l'excedent de plantilla se lo endosaven al nuevo i el nuevo sabia que si tenia que despedir, pues oye, me iba a costar muy poco porque la antigüedad era muy pequeña. Val? Tercera regla, fantàstica també. Es limitava la responsabilitat. Es deia, no, la empresa contratista entrante nunca será responsable de las deudas de la saliente. Por lo tanto, si usted debe 1.000 euros de salarios a los trabajadores, yo, en nueva empresa, yo, a mí no me llamen porque yo no soy responsable. ¿Ah?
Molt bé. Fixeu-vos, per tant, que això passava en un entorn i era absolutament lícit, absolutament lícit, perquè estàvem fora del terreny de joc de la subrogació. Va? Sí? I això ha anat funcionant durant dècades. Molts convenis col·lectius, neteges, contact center, tal, recollien clàusules subrogatòries d'aquest estil. Per tant, fixeu-vos que el Tribunal Suprem admetia dos tipus de coses. En primer lloc, una successió de plantilla prevista en conveni col·lectiu en activitats desmaterialitzades, és a dir, intensives en mà d'obra, i ara ve una mica una cosa que ho complica una mica tot, i és que què passa en una activitat materialitzada, en el que jo no transmeto la xitxa, però el conveni col·lectiu sí que diu que m'he de quedar la plantilla. Vale? Ja sé que a les 10 o a les 11 gairebé, igual el cap us fa un bum. Ho sento, Ho sento. Però deixeu-me preguntar, què passa en aquells casos, activitat materialitzada, on jo no t'he transmès, no li he donat això a l'Isidre, però a l'Isidre li dic, mira, saps que el meu conveni col·lectiu diu que sense que jo et transmeti el got, que me'l quedo jo, jo et passo als treballadors. Te'ls passo. S'aplicaria aquí l'article 44? No. Per què? Perquè com que és una activitat materialitzada, si no he transmès el got, perquè me'l quedo jo, i només accedeixo als treballadors, com que no t'he transmès el got, no concurre l'element objectiu perquè és una activitat materialitzada, no s'aplica el 44. Vale? I això quin efecte té? Home, pues que el conveni col·lectiu, com que no s'aplica el 44 perquè jo mantinc això, per exemple, ambulàncies. En el sector de les ambulàncies, jo em quedo les ambulàncies i el conveni col·lectiu diu que tu et quedes els treballadors. El fet que l'Isidre es quedi els meus treballadors i jo mantinc les ambulàncies fa que hi hagi un article 44? No. Pot el conveni col·lectiu dir-ho? Sí. És sobirà el conveni col·lectiu per decidir les condicions d'aquesta cessió de treballadors? Totalment. Val? Per tant, hi ha dos tipus de subrogacions convencionals. Les subrogacions convencionals d'activitats intensives en mà d'obra, neteja, on no hi ha res que transmetre, ja transmeto la plantilla, o subrogacions d'activitats tangibles, com ambulàncies, on jo em quedo les ambulàncies i el conveni col·lectiu diu que li cedeixo a l'Isidre la plantilla. En els dos casos, el conveni col·lectiu és sobirà, val? Per decidir les condicions d'aquesta subrogació. I diré, oi, Ignasi, ens estàs fotent aquí una xapa? I això què té a veure amb la subrogació? Doncs pues ara veureu. Moltíssima, moltíssima. I ara la veureu. Per què? Perquè ve el cas Temco. Què diu Temco del TJUE? Diu, no, si vostè, per les activitats intensives en mà d'obra, diu, si vostè s'ha quedat una part essencial de la plantilla, estem parlant de neteja, si vostè s'ha quedat una part essencial de la personal de limpieza, s'hi aplica l'article 44. Val? Sí? És a dir, si el conveni col·lectiu diu que la nova empresa contratista es quedarà als treballadors de l'antiga empresa, s'aplicarà l'article 44. Què és el que determina, doncs, què és el que precipita l'aplicació del 44? Que t'hagis quedat una part essencial de la plantilla. I què et pot dir que et quedis una part essencial de la plantilla? Tu pot exigir el conveni col·lectiu. El conveni col·lectiu et pot dir, tu te tienes que quedar al 60% de los trabajadores. Va? Però aquí es produeix un efecte bastant interessant, i és que, fixeu-vos el següent, si jo tinc 5 treballadors, i d'aquests 5 compleixen els requisits formals d'antiguitat, és a dir, porten més de 6 mesos treballant amb mi a la neteja. I el conveni col·lectiu diu que m'he de quedar al 80% de la plantilla. Va? Llavors la nova empresa es queda aquests 4. Com m'he quedat una part essencial de la plantilla, precipito l'aplicació de l'article 44. I què vol dir que precipites l'aplicació de l'article 44? Que se t'aplica l'article 44, full equip. Tots entren. Per tant, aquest cinquè també te'l quedes. També te'l quedes. Però podria passar que d'aquests 5, només un compleix amb els requisits del conveni d'antiguitat. El conveni diu, te tienes que quedar el 80% si cumplen 6 meses, no? Si acumulen 6 meses d'antigüedad.
D'aquests 5, quants compleixen els requisits? Un. Per tant, m'he quedat una part essencial de la plantilla? No. No te l'has quedat. Malgrat el conveni col·lectiu t'està dient que et quedis el 80%. Ho veieu? Per tant, puc jo saber anticipadament si s'aplicarà el 44? No. I com faig els plecs? Doncs no ho sé. Pot ser que em quedi del 5, 2? Això és essencial? Bueno, pues, no, el 40% és essencial? Perquè fixeu-vos que si d'aquests 5 només 2 compleixen els requisits i entenem que 2 de 5 és essencial, s'aplica el 44 full equip. Per tant, has de quedar els 5, encara que 3 no compleixin amb els requisits formals. Ah, muy bien. Preguntan quién determina qué es esencial o no. Pues nadie, no lo sabemos. Yo, hay muchas sentencias indicando el tema de los porcentajes, pero según las circunstancias, pues algunos tribunales han dicho que uno de tres es esencial y otras sentencias han dicho que uno de tres no lo es. Pero es que aquí hay una variable que es muy importante. Perquè diu el TEJU, el cas TEMCO, i aquí aleshores ja a les 11 del matí el cap us hauria de fer plong, val? I és el següent, diu, si tu t'has quedat una part essencial quantitativa o qualitativa. Llavors dius, m'he quedat a un de 5. Però aquest un qui és? El que sap més. És el que sap més? Pues oye, tío, t'has quedat una part essencial de la plantilla, precipitamos, entramos dentro del terreno de juego de l'article 44, y como el artículo 44 es una norma imperativa de derecho necesario que no permite al convenio colectivo establecer ninguna regla que se escape, se te aplica a los 5, full equip, te quedas a todos. Com determinem que és una part qualitativa de la plantilla? Pues hauríem d'entrar a valorar les competències, habilitats d'aquelles persones. Però si resulta que sempre, en tots els canvis d'empresari, n'hi ha un que és el Leo Messi de la contrata, o qui vulgueu, sempre hi ha aquest que sempre es queda, pues, home, és un gran indici de que segurament aquesta persona, és home o dona, és igual, aquesta persona és la part qualitativa essencial i, per tant, tots els treballadors han d'entrar aquí. Tots. Fixeu-vos, per tant, que el conveni col·lectiu no és que en aquests casos tingui un comportament d'il·legalitat. No, perquè mentre et mantinguis per sota del que és essencial, el conveni col·lectiu actua i és sobirà. És sobirà. Pot establir requisits, pot limitar l'antiguitat, pot limitar la responsabilitat. Per què? Perquè estàs per sota de l'àmbit d'aplicació de l'article 44. Quan entres dins de l'àmbit d'aplicació del 44? Quan t'has quedat una part essencial de la plantilla. I en aquest moment immediat, és quan s'activa el 44. I a l'activar-se el 44 és quan totes les clàusules del conveni es tenen per no posades, com si no existissin, perquè entra en joc l'article 44. I em podeu dir, home Ignasi, però és que per fer els plecs només podré saber quanta gent s'ha quedat un cop ja s'ha produït, ja ho sé. No puc saber anticipadament si s'aplicarà o no el 44. És possible que no s'hagi d'aplicar. És un poc difícil. Pregunten si el conveni col·lectiu podria determinar que és essencial. És una mica difícil perquè l'essencialitat és important per definir l'entitat econòmica. I el concepte d'entitat econòmica és un concepte que és propi de la directiva. Què vull dir amb això? Que podria passar que si admetéssim que el conveni col·lectiu digués això, quedessin fora fenòmens on hi ha una entitat econòmica clara i que quedessin fora de la directiva. M'explico? És a dir, és una norma d'ordre públic. Per tant, no tens marge per poder disposar de les seves regles. I una regla molt important podria ser aquesta. És molt bona pregunta, però jo diria que trobaries molts problemes. Perquè podria passar que, en funció de les circumstàncies, aquella persona, t'has quedat aquella persona que té tota la contrata al cap i actives tota la directiva.
Molt bé, però poden passar més coses. Què passa si l'Ajuntament, perquè poder dir, home, Ignasi, i què passa en els casos de reversió? S'aplicarà el conveni col·lectiu que preveu la subrogació de plantilla? En principi, i ara veureu que això no està tan clar, les administracions queden fora de l'àmbit d'aplicació funcional d'un conveni col·lectiu del sector privat. Per tant, si el sector de neteja diu el nuevo contratista de limpieza se tiene que quedar con todos los trabajadores i l'Ajuntament decideix netejar amb el seu personal els seus treballadors, en principi, i ho dic una altra vegada perquè ja veureu que això ara està en dubte, en principi no se li apliquen les clàusules subrogatòries al conveni. Per tant, l'Ajuntament, si decideix netejar les seves instal·lacions amb els seus propis treballadors o amb treballadors que contracta de nou, no hi ha subrogació. Perquè el que diu el conveni col·lectiu rebota, no li aplica. No li aplica, d'acord? Ara bé, si malgrat no se li aplica el conveni col·lectiu, l'Ajuntament decideix contractar voluntàriament a les 5 persones que abans estaven prestant serveis a l'empresa que ha sortit, i quan dic 5 persones són les 5 persones amb noms i cognoms, doncs si t'has quedat a los 5 con nombres y cognomes, noms i cognoms, con todo, se te aplica el 44. Per tant, la subrogació de plantilla pot estar provocada perquè t'ho diu el conveni col·lectiu o perquè tu, de manera unilateral, decideixes contractar a les mateixes persones que prestaven serveis a l'anterior contratista. Escolta, Ignasi, i si contracto a persones diferents? Doncs aleshores no. D'acord? Però si fas una convocatòria pública que hauríem de fer... Doncs aquí hi ha el problema. Es presenten 20 i resulta que agafen aquestes 5. Doncs t'has quedat una part essencial de la... És que aquest és el problema. No, no, és per això... Perquè hauries de fer convocatòria pública. Exacte, ja ho fa directament. Val? Tu no controles això. I es presenten els bons perquè ells ho saben fer, és el que... Val? Per això us dic, marxareu d'aquí amb molts més dubtes, però almenys ara veureu les senyals, que espero. Val? És a dir, ui, espera, què va dir l'Ignasi? Val? Almenys, ostres, això em sona... Perquè és important, perquè fins ara eren fenòmens que segurament us passaven per davant i igual doncs pensaves, mira, aquí no hi ha cap problema, tiro milles, no sé, o igual consideres, mira, jo ho tinc tot controlat. Vale, doncs perfecte. Val? També pot passar, imagineu-vos un ajuntament, això és un cas de Galícia, que acaba el servei de neteja, no?, de l'empresa sortint, marxa, però l'ajuntament no diu res als treballadors que netejaven l'ajuntament i durant 7 dies continuen netejant l'ajuntament. Llavors Galícia diu, hombre, usted por dejadez, porque no les ha dicho que no vengan y les ha dejado durante 7 días que siguieran limpiando, se le aplica l'article 44. Val? Sí? Algú, l'empresa ho ha de dir, però l'Ajuntament diu, mira, vostè no pot entrar aquí ja. Val? Aquí hi ha moltes qüestions que no us puc explicar sobre com computem els treballadors, què és quanti, quali, aquí teniu unes sentències, jo compartiré les diapositives avui mateix i per tant podreu disposar tot això. Us poso només la referència per si voleu, i en el blog, com deia abans l'Isidre, doncs, trobeu tot això més desenvolupat. No? Molt bé, tema conveni col·lectiu, us he dit, un conveni col·lectiu del sector privat no impacta l'administració. Molt bé, aquest criteri ho havia dit el TJUE al cas Clece, ho ha dit el Tribunal Suprem en moltes situacions. L'administració, com que no ha pogut participar a la negociació d'aquest conveni col·lectiu, pues, oiga, a mi el que diga el conveni col·lectiu de limpieza, a mi no m'afecta, rebota. Val? Però què passa? L'article 130 de la Llei de Contractes del Sector Públic, l'apartat 3, diu, s'aplicarà la subrogació en el cas de que un conveni col·lectiu, i aquesta és la clau, d'eficàcia general, així ho diga. Quin és el requisit perquè s'apliqui la subrogació? Que hi hagi un conveni col·lectiu d'eficàcia general. Per tant, si el conveni col·lectiu de limpieza és d'eficàcia general, l'administració que decide recuperar la limpieza estarà sometida a les clàusules subrogatòries de limpieza? Aquesta és la pregunta.
I el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears està dient que et aplica el Convenio Colectivo de Limpieza. En aquest cas, socorristes. I te'ls menges. És a dir, si l'administració decideix revertir el servei X i un conveni col·lectiu d'eficàcia general, diu que t'has de quedar a la plantilla, te'ls quedes, te'ls has de quedar. En aplicació literal, molt literal, de l'article 133. Ja veurem què diu el Tribunal Suprem, perquè algú podria dir, hombre, en sèrio? És que si no s'interpreta així, l'article 130 és absolutament redundant. Perquè ja ho sabíem, que el conveni col·lectiu del sector privat mai afectarà a l'administració. Ja ho diu l'Estatut dels Treballadors, no ho diu així, però per les regles d'aplicació de l'Estatut ja se sobreentén. Com que això arribarà al Tribunal Suprem, si d'aquí 2 anys vinc o l'any que ve, ja veurem si tenim resposta. Jo, és veritat que la literalitat de la norma permet defensar això i jo crec que efectivament perquè tingui sentit aquest article 130 s'ha d'interpretar així, però no sé què pot opinar el Tribunal Suprem. Que jo sàpiga, fins ara només Balears s'ha pronunciat en aquest sentit. Sí. Sí. Sí, sí, és el 133. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, és això, sí, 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 130.3, sí, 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 val? Què és el que hauria d'haver afegit perquè no s'apliqués el 133 d'aquesta manera? Doncs que un conveni col·lectiu d'eficàcia general que les sea d'aplicació. Si afegís això, doncs aleshores estaria clar que l'administració no es veuria afectada per el que digui el conveni col·lectiu de neteja. Vale? Què més? Eficàcia general, que és un conveni d'abast estatal? No, eficàcia general és un conveni col·lectiu que compleixi amb els requisits del títol tercer. Pot haver un conveni col·lectiu d'eficàcia general comarcal, pot haver un conveni col·lectiu d'eficàcia general provincial, pot haver un conveni col·lectiu d'eficàcia general de mi barrio. Pot haver, és a dir, només, sí, vull dir que les empreses tinguin legitimació per poder negociar un conveni col·lectiu d'eficàcia general. I el d'empresa no? El d'empresa no. I de centre tampoc? No, no, perquè no és un conveni col·lectiu d'eficàcia general. Serien tots aquells convenis col·lectius supraempresarials que compleixin amb els requisits del títol tercer de l'Estatut dels Treballadors. I aquí podríem entrar en una discussió de quin conveni col·lectiu aplica, perquè tampoc és una cosa fàcil de determinar. Per tant, un resum. Si arribeu fins aquí a aquesta pantalla, jo us faig el resum i més o menys d'això voldrà dir que no us heu perdut tant. El resum quin és? Seria activitats materialitzades, on hi ha un actiu tangible o intangible, només hi ha traspàs si es transmeten els actius, tangibles o intangibles. Si tu et quedes només la plantilla sense transmetre els actius, com per exemple ambulàncies, no hi ha traspàs, no s'aplica el 44. D'acord? Sí? Això és... Molt bé. En activitats desmaterialitzades, intensives en mà d'obra, només hi ha traspàs si t'has quedat una part essencial de la plantilla, quanti o quali. Si això has estat així, se t'aplicarà el 44. Molt bé. Per tant, si jo reverteixo amb els meus propis treballadors, jo decideixo netejar l'Ajuntament amb la meva plantilla, hi hauria subrogació? No. No, perquè com que estic treballant amb els meus propis treballadors, no m'he quedat els treballadors de l'anterior contractista. Ara bé, si un conveni col·lectiu d'eficàcia general en virtut d'aquesta interpretació que està fent les Illes Balears de l'article 133 diu que t'has de quedar els treballadors de la contractista sortint, doncs ja veurem l'any que ve si això continua o no continua. Bé, dic l'any que ve o quan sigui, ja veurem si el Tribunal Suprem compra o no compra aquesta interpretació. Molt bé. Hi ha moltes controvèrsies, però el que és molt important, és que si us trobeu en un cas de traspàs, el primer que heu de fer és distingir en si és una activitat materialitzada o desmaterialitzada. És clau, perquè com heu vist, les regles per aplicar una i l'altra són diferents. Molt bé. Ara us diré una cosa d'un cas que posa algunes coses pates arriba. D'acord?
pates arriba. Jo us he dit, ambulàncies, ambulàncies. Jo em quedo l'ambulància i el conveni col·lectiu diu que l'Isidre s'ha de quedar els ambulancieros, els conductors. Molt bé. S'aplica el 44? No. Per què? Perquè les ambulàncies no li ha passat a l'Isidre. D'acord? Molt bé. Se li planteja un cas al TJUE. En comptes d'ambulàncies són autobusos urbans. Autobusos urbans que estan obsolets perquè no compleixen les mesures d'adaptabilitat ni mediambientals. La nova empresa diu, hi ha transmissió dels autobusos? No, no. Però la nova empresa els queda als conductors, per què? Perquè saben les rutes, etc, etc. Ara, la veritat és que no recordo si el conveni col·lectiu deia, però és igual. La nova empresa es queda als conductors i li pregunten al TJUE, oiga, los autobuses me los he quedado yo, pero los conductores los tiene Isidre. Se aplica el 44. I tots allà, no, ¿verdad, TJUE? ¿Verdad que no? Oi que no, perquè els autobusos me'ls he quedat. I diu el TJUE, bueno, el TJUE és un guardián de les essències. Si tu li preguntes, si tu sabes cómo me pongo, ¿para qué me preguntes? ¿Vale? Llavors li pregunten al TJUE, s'aplica el 44? I diu, pues sí. Per tant, en activitats materialitzades, encara que no et quedis el got, però et quedes als treballadors, és possible que se t'apliqui. És possible. No dic que sempre s'aplicarà. És possible que se t'apliqui l'article 44. Les implicacions que això té a nivell de tota la Unió i en el cas del sector públic són brutals. Són brutals. Bueno, brutals. Una mica perquè trenca aquest esquema que més o menys jo us he intentat dibuixar. Perquè ara mateix, en les activitats materialitzades, no sabem ben bé. Sabíem que si eren activitats materialitzades només hi havia traspàs i et quedaves això. Però ara pot ser que hi hagi traspàs encara que no ho transmetis. Per tant, és un problema. És un problema. Un sector de la doctrina diu, bueno, esto es flor d'un dia. Era un cas per autobusos. Bueno, sí, però és que a la sentència Acciona, que és de l'any 21, ho torna a dir. Ho torna a dir. Crec que és l'apartat 100. Ho torna a dir. No, no, en les activitats materialitzades pot aplicar-se la directiva aunque no te hayas quedado el activo si te has quedado suficientes trabajadores. És a dir, l'element clau en el fons és si t'has quedat o no t'has quedat els treballadors. Òbviament, caldrà veure, no? El que fa el TJUE és dir, usted tribunal decida. Però si de mi dependiera, jo crec que és un element que no és excluyente perquè no s'apliqui la directiva. Almenys, analícelo. El que està dient, analícelo. Normalment diu, analícelo. Però no perquè no hayas transmitido los activos, no vamos a, vamos a dejar de valorar si s'aplica o no la directiva. ¿Vale? Sí? I ara em queden 5 minuts, potser, sí? Per entrar en una altra zona. Sí, potser 5 minuts més. Sí? Val, doncs 10. Perdoneu que us... Bueno, la sessió era fins a les 11 i mitja, crec, no? O sigui, tinc 15 minuts, però... No, és broma. Ah, hi ha preguntes, moltes, molt bé. Què passa amb els efectes? Us parlaré de, bueno, dos efectes. Un molt important. Si vosaltres llegiu, ara aniré això, a l'article 130, apartat 6 de la llei de contractes del sector públic, diu, en caso de subrogación, el contratista entrante en ningún caso será responsable de las deudas del saliente. Doncs jo us diria, error, no? Aquí si sortís un cartell diria, error. Per què? Perquè l'única cosa que no permet l'article 3 de la directiva és que el contratista entrant s'exoneri de responsabilitat. L'article 130.6 és contrari a la directiva. Contratista entrant no es pot exonerar de responsabilitat. És l'única regla, diguem, que l'article 3 de la directiva mandata, diguem, és a dir, estableix de caràcter imperatiu. El que fa la normativa espanyola és
millorar la resposta de la directiva perquè, a més de la responsabilitat de l'entrant, preveu la responsabilitat solidària del sortint. El que no pots fer és que l'entrant no sigui responsable. Per tant, si en algun cas us trobeu en una situació de que heu d'aplicar aquest article 130.6, sapigueu que si l'interpreteu a la seva literalitat esteu cometent un acte contrari a la directiva. I direu, oh, bueno, però això és contrari, s'ha de corregir. S'ha de corregir. Val? De fet, hi ha un ara no recordo quin tribunal de contractes ja ho senyala, dient, oiga, esto es un problema, porque la directiva no está diciendo eso. Podria dir, home, i com és que a algú se li va passar això? Doncs pues mira, abans l'Isidre deia, pues hemos quitado, puesto, no sé què, pues mira, és una cosa que pusimos i no teníamos que haber puesto. I ara entrem a Stranger Things. ¿Vale? Efectes, reversió. Què passa, quina naturalesa jurídica té el personal que jo m'he quedat? Reversió, eh? Reversió de personal. Integro persones que eren del sector privat. Quina naturalesa jurídica tenen? Bé, la resposta judicial, fins fa poc, era que aquestes persones que s'integraven en el sector públic, no, en l'administració, no podien adquirir la condició de fijeza. Per què? Perquè no havien passat un procés de selecció i, per tant, els tribunals entenien que eren personal indefinido no fijo. Sí? Molt bé. Es va formular una qüestió prejudicial des de Portugal on es deia, oiga, que tenen una regla similar a l'espanyola. I deien, oiga, és que, com us he dit al principi, al minut 2 de la meva intervenció, o 3, no sé, recordo, us he dit, l'aplicació de la directiva ha de tenir un efecte neutre. El treballador no ha de notar que hi ha hagut un canvi d'empresari. No ho ha de notar. No ho ha de notar. Clar, si jo pel fet de que s'ha produït una reversió formo part de l'administració i per mantenir les mateixes condicions de treball he de passar un procés selectiu, sí que lo estoy notando, que ha habido un cambio. Es que lo estoy notando tanto que es que hasta puedo perder el puesto de trabajo. Y li pregunten al TJUE, oiga, esto que tenemos en Portugal, ¿está bien? I el TJUE què diu? ¿Qué creyó? Pues no. No, usted no puede exigir un proceso de selección a esta persona que ha venido del sector privado y se ha integrado en el sector público, porque es contrario a la directiva. Per tant, la lectura interna espanyola és dir, hola, no podemos calificarlos como indefinidos no fijos, perquè sabeu que la condició d'indefinido no fijo obliga a l'administració a treure aquella plaça a concurs, no sé què, i aquella persona, per tant, per poder mantenir les condicions que tenia abans, doncs aleshores ha de fer aquest procés selectiu. D'acord? I què fa el Tribunal Suprem? Diu, bueno, pues aceptamos pulpo como animal de compañía y en un caso de reversión ya no calificaremos a esos trabajadores como indefinidos no fijos, sino que serán fijos. No, no, son fijos. No dice fijos a extinguir, son fijos. No es necesario pasar un proceso de selección para tener esa condición. Seguramente podrías decir, bueno, a extinguir sí, se extinguirán, ¿vale? Cuando se mueran, se jubilen, lo que les pase, o haya una nueva o un nuevo traspaso, ¿vale? Pero es personal fijo. Dios. Pero no se incorporan a la función pública. O sigui, entenc que aquest personal es queda com a subrogat. No, no, són personal fijo. Fijo de la contrata, però no passa a ser fixa de l'administració. Sí, sí, és fijo. La qüestió és, diu el Tribunal Suprem, és personal fixa laboral. Sí. Val? Fixa laboral. Val? Sí. No és funcionari, és fixa laboral, de la mateixa manera que tots els fixes laborals que puguin haver. És fixa laboral. Val? És la sentència de Pamplona. Sí, llavors diu el Tribunal Suprem, usted mantiene esta condición en la unidad transmitida. Què vol dir això? Us posaré un exemple. Imagineu un hospital que l'administració reverteix i decideix assumir aquest hospital. Per tant, tots els metges, tot el personal mèdic, infermers i infermeres, s'integren.
com a personal fixe, no poden ser indefinits no fixes, a l'administració. I una d'aquestes persones, que ja forma part del sistema sanitari X, veu que hi ha una plaça a un hospital que no havia estat objecte d'una reversió i se'n va cap allà. Com que s'ha mogut de la unitat transmitida, diu el Tribunal Suprem, entonces ya no mantendrá la condició de fijeza. ¿Val? És a dir, tu et mantens com a fijo sempre i quan te quedes quieto parado en la unitat transmitida. Si te mueves, ya no eres fijo. La pregunta és, entonces, ¿qué soy? Si me muevo, ¿qué soy? El Tribunal Suprem no ho diu i no ho pot dir perquè no se li està preguntant. De fet, ja està dient més del que caldria perquè ella està dient, si te mueves, perdes la fijeza. En aquest cas no es plantejava, no era un cas de mover-se, val? Però ell ho avança. Aquesta persona, si es mou, què serà? Podria ser que s'és indefinido no fijo en aquest nou hospital. Per tant, fixeu-vos que si jo me muevo soy indefinido no fijo, en realitat soy un fijo condicionado a no moverme. O soy un indefinido no fijo encubierto, ¿no? Porque cuando me mueva de la unidad, mi naturaleza indefinida no fija emergerá de nuevo. ¿Val? Això té un problema des del punt de vista de la directiva. Per què? Home, perquè aleshores no estamos cumpliendo con el requisito que us he dit en el minut 5 de la meva intervenció, i és que la transmissió tiene que tener efecto neutro. Per què? Perquè aquesta regla del Tribunal Suprem el que està fent és m'estar limitant la meva mobilitat. Jo no em mouré de l'hospital. I a més, des del punt de vista legal es plantegen molts problemes. Com pot ser que una mobilitat provoqui una transformació de la naturalesa jurídica del contracte i que passis de personal fijo a indefinido no fijo? Bueno, a veure, les sentències i la fundamentació lo pueden todo, però hi ha coses que hi ha alguns límits si juguem al dret. I per tant, que una mobilitat precipiti que deixis de tenir la naturalesa jurídica del teu contracte, doncs és complexa. Val? Aquesta regla de la fijeza, perquè no s'aplica als casos de cessió il·legal. Vale? No s'aplica als casos de cessió il·legal. Per què no? Perquè la regla de la fijeza és una derivada de la directiva 2001/23. La cessió il·legal no té nada que veure amb la directiva. Per tant, si es produeix una cessió il·legal en el si de l'administració i un treballador del sector privat decideix anar a l'administració, perquè sabeu que l'article 43 dona aquesta opció, doncs aleshores, què serà aquest treballador? Indefinido, no fijo. No serà fixa, perquè aquesta regla no s'aplica aquí. Què passa si el que s'ha produït és una reversió d'un ens que ja era públic, d'una societat empresarial pública, i la persona tenia la condició d'indefinido no fijo en aquesta societat empresarial? Imagineu que havia fet un contracte temporal, se li declara indefinido no fijo. Perdó, un contracte temporal il·legal i es declara per sentència judicial indefinido no fijo. I és en aquesta societat empresarial pública indefinido no fijo. Doncs bé, si l'administració decideix revertir, aquest indefinido no fijo es convertirà en fixa per aplicació de l'article 44? No. Per què? Perquè tu no eres fijo en l'empresa cedente. D'acord? Sí? Per tant, si jo era indefinido no fijo i passo ara, fruto d'una reversió, al sector públic, digamos, a una administració, a l'ajuntament o lo que sea, no adquiero la condició de fijeza. Seguiré siendo indefinido no fijo. D'acord? Sí? I, bueno, això és tot el que més o menys us volia explicar. Preguntes? Preguntes? Online? Ah, bueno, moltes gràcies. Ara us passarem el micro, els que vulgueu fer preguntes, però també hi ha online. Sí. A veure, mentrestant diu, voldria preguntar per saber si es subroguen els treballadors, només hem de consultar el conveni col·lectiu aplicable. Què fer quan el conveni no és explícit o quan es poden aplicar diferents convenis col·lectius? Bueno, doncs aquest és un gran problema. Determinar, quin és el conveni col·lectiu d'aplicació.
No és fàcil, no és fàcil. I no és fàcil perquè pot ser que hi hagin situacions de concurrència de convenis. Que la concurrència de convenis no és que sigui il·legal. És a dir, poden haver diferents convenis solapats i això no vol dir que un sigui, que un estigui trepitjant a un altre, no vol dir que allò sigui per si il·legal. Pot ser que hi hagi concurrència de convenis i això no provoqui la il·licitud. Es fa difícil ara en una resposta poder contestar això, és a dir, entraríem en l'univers de la negociació col·lectiva de la determinació del conveni col·lectiu aplicable. I ja veieu que tot i que el conveni col·lectiu aplicable digui una cosa, si tu com a administració o la nova empresa de manera voluntària contracta els mateixos treballadors sent una activitat intensiva de mà d'obra, doncs també s'aplicarà el 44. O sigui, el mateix que us he dit que l'Ajuntament decideix contractar els mateixos treballadors, si jo contracto els mateixos treballadors de l'empresa contratista sortint i jo soc un contratista entrant i els contracto motu proprio, doncs també s'ha d'aplicar el 44. Val? Quan pugueu, torneu a explicar si s'aplica el 44 en cas d'activitat desmaterialitzada. No m'ha quedat clar. Ostres, doncs llavors... Era abans que comencés a explicar. Ah, val, val. Si era abans... Val, perquè si no, pobres... Bueno, en activitat desmaterialitzada només hi ha subrogació si et quedes una part essencial de la plantilla. La regla és molt simple. La regla és molt simple. La concreció sí que és més complexa. Qui paga els salaris mentrestant dura la licitació o s'allarga per qualsevol... Ah, què passa si s'allarga la concessió? Bé, si s'allarga la concessió, doncs pagarà els salaris el propi empresari que està... perquè seguirà sent l'empresari d'aquests treballadors. D'acord? És a dir, si s'allarga, doncs escolta, s'allarga, qui és el teu empresari? Aquest mateix que t'havia contractat? Doncs ell és el que ha d'assumir la responsabilitat dels salaris. I crec que no hi ha més preguntes. No. Oi, és igual? I aquí, no sé... Se sent, oi? Sí. No, has començat parlant del caràcter imperatiu de la subrogació per als treballadors. En el cas de la subrogació del 44 està clar, però en el cas que et quedis una part en una activitat desmaterialitzada, et quedis una part no significativa dels treballadors perquè ho diu el conveni, el caràcter imperatiu es manté per als treballadors? No, perquè aleshores estàs per sota de l'àmbit d'aplicació. És a dir, és una regla complexa perquè si no t'has quedat una part essencial... està sota el radar del 44. Per tant, el conveni col·lectiu és sobirà. És sobirà. Per tant, cap de les regles de l'article 44 s'apliquen. Cap. Però només fa falta que et quedis aquell treballador, uno, que fa que sigui essencial, quanti o quali, perquè la sobirania del conveni, per dir-ho d'alguna manera, es neutralitza. I per tant, entra en joc, precipites l'aplicació del 44 a full equip. Però, responent-te, si estàs per sota dels topalls del que és essencial, és que el 44 ni està ni se l'espera, no pot intervenir. No pot. Perquè això fa que aquesta regla sigui tan complicada, que moltes vegades només puguis saber si s'ha d'aplicar el 44 ex post, quan sàpiga quanta gent t'has quedat. I això potser només ho saps, al fer els plecs segur que no. Perquè no, bueno, podries més o menys estimar-ho en funció de l'antiguitat del personal, no? Que tenen, i si aquest personal compleix els requisits formals del conveni col·lectiu perquè tu puguis fer una previsió de quanta gent es quedarà a la nova empresa. Això sí. Gràcies. En el cas que tinguis un servei de consergeria i neteja d'instal·lacions esportives, però algunes de les instal·lacions estiguin gestionades per l'entitat sense cap contracte i concessió ni res. És a dir, tens alguna instal·lació que la mateixa entitat ha posat un conserge perquè l'Ajuntament no té pressupost per posar conserges a tot arreu. I ara vols licitar aquest servei i dius, ara vull ficar conserges allà on no tinc. Uh-huh. Aquesta persona que estava contractada per l'entitat donant un servei en una instal·lació pública, tindríem l'obligació d'incorporar-la, de subrogar-la, encara que no sigui de l'empresa que estava portant la resta d'instal·lacions? Bueno, aquí s'hauria de determinar si el conveni col·lectiu que se li aplica a aquesta persona, què diu
en cas de... Si ho he entès bé, aquest treballador i el conserge, qui és el seu empresari? L'entitat, l'entitat esportiva. Privada o pública? Privada. L'equip de futbol. L'equip de futbol... L'Ajuntament li fa el conveni perquè gestioni la instal·lació. L'Ajuntament l'ha deixat a la instal·lació i com que és l'entitat majoritària que l'utilitza, ha contractat un conserge. I com que l'ha contractat, nosaltres no l'hi posem. Però ara volem que hi hagi conserges a tot arreu, pagats per l'Ajuntament. Aquesta persona ens podria dir que ha de ser subrogada, encara que no sigui. Subrogada per què? Si no hi ha canvi d'empresari, no? Jo és que no entenc, hi ha canvi d'empresari... Bueno, però hi ha l'Ajuntament, no? Pel mig, aquest triangle. No, però és a dir, en aquest edifici hi ha un conserge. I esteu dient que en aquest edifici nou n'hi ha d'haver un altre. No, no. Ah, no? És que no... És el mateix equipament, però el que l'acompanya és que ara mateix el conserge que ja està contactat al club de futbol, perquè l'Ajuntament no ha sigut un membre que fos, perquè no podia pagar-lo. Vale. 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 Sí. Molt bé. Ah, vale. Vale. Llavors entrarien unes empreses de consergeria i aquestes empreses cal veure si s'haurien de subrogar amb aquesta persona. Val. Aquí caldria veure si el conveni col·lectiu de consergeria de conserges s'aplica a aquesta entitat. Si no s'aplica a aquesta entitat, la clàusula subrogatòria del conveni col·lectiu de consergeries, si és que n'hi ha, caldria veure, impactaria o no en aquesta entitat que té el seu propi conserge. És a dir, la meva universitat té un conserge. El conveni col·lectiu de consergeria no aplica a la meva universitat. No aplica. No aplica, no impacta. Val? Per tant, podria passar, caldria veure què diu aquest conveni col·lectiu de consergeria, si aquesta entitat té conveni col·lectiu propi o si es veuria afectada per el que diu el conveni col·lectiu de consergeria, i per tant podria passar, així parlo en improviso, sobre la marxa, que aquesta persona no es veiés afectada. Però jo penso que està fent una cessió d'un espai, és que... per tant no hi estàs... Però no estàs cedint l'espai, tu el que estàs fent... Sí. No, no deriva d'una relació contractual, això. No. Això deriva d'un conveni de col·laboració que l'Ajuntament li deixa al camp i que llavors hi posen personal, etc. No, no deriva d'un contracte. O sigui que aquí el 130 en principi tampoc s'aplicaria directament. Ara pot ser que s'apliqui el 44 al marge del 130. Això és una història. És a dir, pot passar que al marge del 130, si tu t'has quedat un element objectiu... A partir del principi que us he dit, és indiferent el negoci jurídic en virtut del qual tu t'has quedat una entitat econòmica. Això és clau. Per tant, si és una entitat, no s'aplica la llei de contractes, m'és igual pel TJUE, li és igual. El que és important és determinar si t'has quedat una entitat econòmica. Si la nova entitat econòmica, en aquest cas, la nova empresa, no, entren i diuen, no, ara tots els conserges els posaré jo. Què fem amb aquest senyor? Què fem amb aquest senyor? Doncs aquest senyor pot ser que es quedi sense feina i serà treballador de l'entitat. Si l'entitat no hi ha una subrogació perquè no hi ha cap regla que obligui a la nova empresa entrant a quedar-se aquest treballador, l'entitat tindrà un excedent de plantilla i haurà d'acomiadar-lo, aquest senyor. A no ser que la nova empresa el que faci sigui integrar-lo a la seva plantilla per formar part, seguir treballant en aquest espai. Però ja és una regla que és al marge del 44. M'explico? És a dir, pot passar que l'entitat es trobi que ja no, que té un excedent de plantilla, que no tingui feina per aquest senyor i, per tant, l'hagi d'acomiadar. Perdoneu perquè no entenia Silla, sisplau. Jo em plantejo un altre cas d'un contracte on hi ha un personal, però aquest personal està treballant per al nostre contracte només una part de la seva jornada. I la resta de la jornada, majoritàriament, fa tasques per l'empresa. Llavors, a l'hora de subrogar aquest personal, entenc que, evidentment, només ens el subroguem per les hores que estava treballant en el nostre contracte, però l'essencialitat, com s'entén? Perquè potser només estava treballant un dia a la setmana per l'Ajuntament, per
el contracte de l'Ajuntament i els altres 4 dies estava fent altres tasques per l'empresa. Però aquí, bueno, no, no m'ha donat temps, no? Hi ha tota una problemàtica extraordinària sobre la subrogació i jornada, no? Què passa amb aquests casos de treballadors que estan prestant serveis inicialment en un lloc, a jornada a temps parcial, en un lloc aquí, en un lloc a l'altre, i en canvis empresaris, on va parar aquest treballador, no? O fins i tot, bueno, us ho està... He de venir un altre dia, veig que... La qüestió és, en el cas que tu planteges, l'essencialitat no l'has de mesurar pel còmput, és a dir, l'hora que ve aquell treballador amb tu és el 100% del temps. D'acord? I si tens 3 treballadors que venen una hora, has de valorar si et quedes una hora del 100% dels treballadors. M'explico? És a dir, si venen un dia a la setmana, només un dia a la setmana i venen 3, quants treballadors t'has quedat d'aquests 3 que venen un dia a la setmana, una hora? M'he quedat 2. Però també poses de manifest una qüestió molt important i és, escolta, m'he quedat un que fa 10 hores. I els altres 2 només feien 4. Les 10 hores d'aquest és essencial respecte de les 8 hores que fan els altres? Bueno, és una part, jo ho he posat, no he trobat cap sentència, però haurien de valorar aleshores l'essencialitat en termes d'hores, en aquest cas concret. No respecte del total de dies que treballen per l'empresa, sinó del total de dies i temps que treballen per tu. Podríem mesurar-ho en nombre d'hores. Quantes hores treballa tota aquesta gent per mi? 18. M'he quedat plantilla que suma 10 hores. 10 hores de 18 és essencial? Seria molt innovador que algú ho plantegés, eh? Però possiblement és la manera més fàcil de computar-ho. Perquè si no podríem dir, no, no, és que t'has quedat un de 3. Des d'aquesta perspectiva és veritat que m'he quedat un de 3 i segurament no és essencial. Però si mirem les hores d'aquest un, igual sí que ho és. Va? Si li preguntéssim al Tejue, doncs ja sabeu, ell és max, tendeix a la màxima, és a dir, tendeix, jo ho he posat així una mica còmic, tendeix a això. I cada cop que se li pregunta, doncs ell veu, perquè està dictant sentències per 27 països. I ell sap que si hi ha un petit escletxa és que el mercat és supereficient en això. O sigui, només és com quan vas al súper, no? Al súper veus una escletxa a les caixes i bum, et fiques allà, no? Pues el mercat opera igual. Opera igual. Llavors el Tejo és molt recelós d'això, no? No sé si responc. Et dono resposta, més o menys, no? Doncs llavors no sé més. És que la, la casuística és molt, molt sí. Ampla. Caldria veure també el detall. Jo ho valoraria així. L'aproximació que faria en aquest cas ho faria d'aquesta manera. O bé per còmput d'hores o bé per persones. Però crec que serien més afinats per hores en aquest cas. Més preguntes? Espera, que si no, no se sent els que estan a casa. Vale. Mira, és en relació a l'augment de la plantilla de l'empresa sortint en el moment de la subrogació, no? Vull dir, quan, o sigui, quina obligació té la nova empresa a subrogar aquest personal que, de l'empresa sortint que l'ha augmentat i que no ha quedat justificat respecte de la plantilla inicial de l'empresa sortint. És una qüestió de necessitat. Qui determina, dic, l'òrgan de contractació determinaria en funció de les necessitats de la nova contractació quin és el personal a subrogar? O aquí l'òrgan de contractació no hauria de dir res i haurien de ser l'empresa sortint i la nova empresa? Jo no conec cap sentència on s'hagi plantejat un supòsit així. Però sí que passa. Passa, sí. On hi ha un sobredimensionament de la plantilla. Que no es justifica més. Curiosament, just abans del canvi. No? Jo crec que l'òrgan no té cap capacitat d'afectació, perquè ho ha dit
el Tribunal Suprem, que no té capacitat per prendre decisions de caràcter laboral. Per tant, la nova empresa és la que d'alguna manera hauria de dir, escolta, jo, l'entitat econòmica són 10 treballadors, no 15. Jo em subrogo només de 5, perquè és el que en el plec estava fixat. És a dir, jo crec que és l'empresa entrant, i de fet és la que més incentius té per batallar-ho, no? I per tant, ella hauria d'intentar demostrar que efectivament el servei era el que era, i aquells 5 treballadors en realitat són treballadors de l'empresa sortint. I és ella la que els ha de recol·locar. O bé, si no els pot recol·locar, acomiadar-los. Jo ho plantejaria així, però ja et dic que sé que existeix aquest problema, però no tinc cap més referència de com abordar-lo, ho dic honestament, perquè no conec cap cas que s'hagi plantejat un acomiadament d'aquests treballadors per sobredimensionament just abans de la transmissió, bueno, del canvi d'empresari. El micro que no ets... No, que deia que quan passen aquestes coses és perquè el responsable del contracte no ha controlat el servei i no ha controlat que li estaven posant més gent, perquè si demanés els TCs, que ara ja no es diuen TCs, els TCs els hagués anat demanant, veuria que li han col·locat a més gent i tindria que demanar. Ens passa a tots, però ens passa perquè no ho vigilem. Si ho vigiléssim... Jo crec que és l'empresa entrant la que hauria de vetllar per això i la que té instruments per dir no, fins aquí. El que passa és que el tema és qui indemnitza. Si la licitació està ben feta, nosaltres hem de fer el pressupost base de licitació, jo el veig, hem de calcular les persones o menys les hores. Allò és el que es paga, no? Per tant, aquelles hores es converteixen en unes persones. Si l'empresa que entra n'hi posa més, serà el seu càrrec, no? Entenc que llavors nosaltres, a efectes de subrogació, doncs si tenim 10 persones, aquestes són les que nosaltres hem de facilitar amb l'empresari que entri. Si n'ha posat 15, doncs aquestes 5 les hauria d'indemnitzar, recol·locar o acomiadar l'empresa sortint. Exacte. Si no, clar, això ens col·loca... Aquí a vegades que xoca, no? No, clar, és l'empresa entrant la que ha d'aturar, dir, mira, aquests 5 no entren. I fins i tot, també, que això hi ha sentències, l'administració tampoc ens hem de veure obligats a subrogar-ne 10, perquè doncs podem dir, escolta, ens ho donem a mirar i amb 5 passem. Això doncs veurem que indemnitza això, no? Però que hi ha la capacitat d'autoorganització del servei i determinar que el fem perquè ha sortit una maquinària nova i en vez de fer 10 persones necessitem 5. Sí, de fet el Tribunal Suprem té una sentència que diu que l'empresa entrant podria, en el cas... Bueno, té una sentència on... Té una sentència on diu l'empresa, és a dir, eren 10, en el nou ple que es diu que eren 8, la nova empresa s'ha de quedar 10 o no? I el Tribunal Suprem diu, sí, t'has de quedar 10, però el propi plec descriu una causa objectiva que justifica l'acomiadament d'aquests 2 que et sobren. Per tant, és l'empresa entrant la que ha de pagar això, però en aquest cas és diferent de la decisió de la sortint de què sobredimensiona. És a dir, què passa en aquells casos que jo he dit que l'administració, en el plec eren inicialment 10 i en el següent són 8. Doncs, segons el Tribunal Suprem, té una sentència de l'any 2016, em sembla recordar, 2016-2014, on ell diu, no, te'ls has de quedar tu, nova empresa, però la nova empresa és la que té ara una causa, perquè diu, si la nova empresa fos, és a dir, si la sortint, si l'empresa que estava abans li hagués donat amb ella la concessió, això hagués justificat que hagués pogut fer un despido objectiu. Per tant, si en comptes de ser una nova empresa, en comptes de ser la mateixa empresa, és una nova, diu el Tribunal Suprem, doncs, oiga, usted tiene un motivo para hacer un despido objetivo, d'estos 2 que te sobran. D'acord? En el cas del sobredimensionament és diferent, perquè sóc jo, que de manera voluntària, jo, empresa sortint, la que estic inflant la plantilla. Jo crec que aquí sí que, com deia, la responsabilitat serà de la sortint, però és l'entrant la que ha de dir, oi, hasta aquí ya hemos llegado. A partir del 10 ja no. Clar, però quedarà establert amb la relació dels plecs, vull dir que és el pas
abans, vull dir, clar, per això deia que quan elabores els plecs hauràs de, en funció de les necessitats que tens per aquella nova licitació, doncs els plecs no administratius, no els tècnics, doncs el número de personal que entens que es necessita per prestar aquell servei. Sí, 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 sí. Clar. És que el problema, perdona, amb aquesta sobredimensió... Per mi crec que si no, no és que se'n senten... Sí, que el problema és que, a més, quan s'augmenten aquestes plantilles, a vegades no només és una qüestió de número de treballadors més, sinó que són treballadors que tenen una antiguitat, vull dir, que són molt antics, no? I que aprofita l'empresa sortint per subrogar-los, no? La nova empresa. I aquí és el problema, ja no només és que en els plecs quedin establerts doncs que hi ha aquest servei es podrà prestar amb aquest número de treballadors, sinó que és que a més són uns treballadors, vull dir que s'han posat amb aquesta plantilla d'una forma, bueno... Sí, sí, no, que són els que més càrrega econòmica plantegen, o fins i tot... els menys hàbils, no? Per edat o pel que sigui. No? Però encara que després l'empresa entrant pugui acomiadar-los, fixa't, vull dir, haurà de suportar aquesta antiguitat que tenen aquests treballadors. Jo crec que, veient tots els problemes en els que us trobeu i que vosaltres en el dia a dia, caldria afinar molt més el 130. Ja tenim prou coneixement, sobretot vosaltres, no? Que esteu en el terreny, per poder detectar problemes que la normativa ara mateix no és capaç de donar resposta. No? I potser estaria bé, no?, modificar per donar seguretat, en el fons, és, escolta, la regla que sigui, però que sigui segura, no? O que no hi hagin aquests buits. I que no, és a dir, i ara mateix no costaria tant, amb tot l'acervo jurisprudencial i pràctic que hi ha, per poder afinar, no? El que passa és que el legislador pues, està pel que està i no sé, amb les eleccions, pues, òbviament, tot això ara està en l'aire, no? Però crec que és un àmbit molt important, sobretot pels efectes pràctics que té en el dia a dia, no? I milloraria molt l'eficiència de la vostra gestió. Si fem sí, només una pregunta. En el cas d'un contracte reservat de recollida d'escombraries, si l'empresa d'inserció no té conveni, has dit que havíem d'anar al sectorial, no? Hauríem d'anar? O, perdona, té conveni però no regula la subrogació. Perdona, va, aquí, amb el tema dels... És un, el centre especial d'ocupació és... Clar, en el cas del... I què fan? Escombraries però... Recollida. Recollida? Recollida per... Però amb màquina o sense màquina? Amb camió, sí, sí. Bueno, pues, llavors, aquí el conveni col·lectiu pot dir missa. Qui es quedi els camions es queda els treballadors. Però si no, i si no es quedessin els camions? Si no es quedessin els camions? És una camioneta. Si no es quedessin els camions, bueno, doncs aplicaríem grafe i pole, això, si el conveni col·lectiu X, el que sigui, diu que hi ha subrogació, podria, no dic, és a dir, no hi ha cap sentència encara que apliqui grafe i pole a Espanya. Per tant, el que hauria de fer el jutge és valorar si els treballadors que t'has quedat, malgrat no quedar-te als camions, és una entitat econòmica que justificaria l'aplicació del 44. Hasta aquí puedo leer. Perquè no... Jo crec que els tribunals espanyols seran molt reticents a aplicar grafe i pole, perquè la lògica de transmetre la xitxa és molt clara i molt fàcil. Bueno, molt fàcil. Més fàcil que l'alternativa que proposa grafe, no? A priori jo et diria que si no es transmeten els camions, els tribunals, per lo que jo he vist fins ara, no aplicarien el 44. Encara que el conveni col·lectiu... Ara bé, si el conveni col·lectiu diu que t'has de quedar els treballadors, serà una subrogació convencional fora del 44, d'acord amb les regles que estableix el conveni col·lectiu. O sigui, us he dit, en les activitats materialitzades pot haver subrogació si el conveni col·lectiu diu si no hi ha transmissió de les màquines. En aquest cas, els centres de treball especials hi ha subrogació sempre. Encara, en aquests casos no hi ha opció. Vull dir que... I empresa d'inserció també. Sí, aquests, encara que el conveni no... Els contactes no... reservats hi ha subrogació. D'això. Bueno, no sé si alguna... Jo te volia fer una, perquè no m'ha quedat clar. I... El personal subrogat... Sí. Que subroguem una activitat i tenim un personal subrogat, deixem si són 10, 20, els que siguin, se'ls aplica el conveni
o sigui, personal subrogat d'acord amb el conveni que és aplicable a subrogar el personal. Se li aplica aquest conveni, encara que estiguin treballant en una intraadministració. Seran laborals, indefinits, el que siguin, però no s'integren a la nostra administració. Estan com un personal subrogat, que és un personal que està allà, amb les condicions del conveni, aquest, econòmiques, horari, tot diferent dels que tenim com a administració. I fins quan? Fins quan? Bueno, això ho diu l'apartat 4 de l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors i la regla és clara. Si no és el 4, és el 5. Ara no sé quin és exactament. La regla diu, s'aplicarà el conveni col·lectiu, és a dir, els treballadors van a la nova unitat amb el conveni com si fos una motxilla. Val? Hi ha, és possible que en aquest procés d'integració, diguem-ho així, val, hi hagi un acord on diguem, escolta, aquests treballadors, què els hi apliquem? I per tant, els treballadors hem acordat, hem fet un acord col·lectiu, decidim quin conveni col·lectiu se li aplica a aquests treballadors. Si no hi ha aquest acord, si no hi ha aquest acord explícit, els treballadors s'integren amb el seu propi conveni. Durant quant temps? Hi ha dues opcions. Fins que entri en vigor un nou conveni col·lectiu, en aquest cas de l'administració, o bé fins que decaigui el conveni col·lectiu de la motxilla. Si el conveni col·lectiu de neteja decau l'any següent, aquests treballadors, en el moment que decaigui el conveni col·lectiu de neteja, automàticament queden dins del conveni col·lectiu de l'empresa, en aquest cas l'administració. D'acord? I aquí no hi ha, en principi, no hi ha discussió fins ara. Almenys la doctrina és bastant, la poca que hi ha, perquè no n'hi ha molta, és clara. Sí. Hi ha un personal indefinit o no? No, no. No, no. Són fijos. Són els que van a través d'un contracte, eh? No dic una reversió, eh? Els que van a través d'un contracte. Com a través d'un contracte? Sí. Jo, per exemple, tinc un contracte de recepció. Eh? I tinc dues persones de recepció que evidentment van subrogades en cada contracte de recepció. Llavors, aquestes persones que són personal indefinit o quina població? Però qui és el seu empresari? Que va entrant cada vegada. No, pues l'empresa que va entrant cada vegada és personal laboral, no res d'indefinido no fijo. Vale. O sigui, l'indefinido no fijo només és quan tu en reverteixes. En reversió. Ah, clar. Vale. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, home, no, no, no. És personal laboral del sector privat que treballa per l'administració. Només en el cas que tu decideixis revertir la consergeria, i pel que sigui et quedes aquests treballadors, llavors aquest personal que és indefinido del sector privado serà fijo de tu ayuntamiento. Mientras no se mueva del edificio donde está haciendo de conserje. Si lo mueves a otro edificio no sabemos qué es, de momento. Si us sembla ho deixem aquí perquè ja anem molt retrasats. I et veig que sí, que haurem de quedar un altre dia amb l'Ignasi. Anem a començar la segona ponència d'avui, que el dediquem al tema dels contractes de serveis en l'àmbit de l'arquitectura. I hem portat a dues persones, doncs, per parlar-nos d'aquest tema, la senyora Isabel Valverde Ruiz, que és llicenciada en dret, i la senyora Sònia Solà i Milian, que és arquitecta, totes dues treballen a l'Incasòl. Tenen experiència en l'àmbit de contractació. La senyora Isabel Valverde té un postgrau en contractació pública, és llicenciada en dret i d'experiència doncs, ha fet de professora de contractació pública per opositors a l'Ajuntament de Barcelona i a la Generalitat de Catalunya. És cap de l'àmbit de contractació pública del Departament de Contractació Pública, Direcció Econòmica i Financera de l'Institut Català del Sòl. També ha treballat a Reursa, empresa també de l'Institut Català del Sòl, i també anteriorment també té experiència com a advocada en l'àmbit privat. La senyora Sònia Solà Milán és arquitecta de la Direcció de Projectes i Habitatge de l'Institut Català del Sòl, de l'Incasòl. Des del 1994 gestiona la construcció d'edificis d'habitatge social a l'Incasòl i desenvolupa diferents funcions com a cap
d'equip de coordinació d'obres d'edificació i cap de la unitat de coordinació de producció i edificació. Té conferències donades en relació a cercles de bones pràctiques, projecte immobiliari, transformació del sòl, jornada d'envelliment d'habitatge, postgrau en polítiques d'habitatge, jornades de cercles de bones pràctiques, etc. I també té cursos de formació en l'àmbit tècnic de jurídic i també comandaments intermitjos i d'informàtica. I ja sense més preàmbuls, que avui anem una mica tard, doncs els cedeixo la paraula perquè comencin la seva sessió. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Nosaltres parlarem una mica de lo que és la nova contractació dels contractes de serveis d'arquitectura amb la normativa que es va aprovar de la Llei de Qualitat d'Arquitectura l'any passat a nivell estatal, de la Llei d'Arquitectura a nivell catalana, la 12/2017, i com lliga tot això a nivell de la Llei de Contractes del Sector Públic. Després veurem una mica, la Sònia explicarà els supòsits d'aplicació pràctica d'aquests concursos de projectes de redacció de projectes d'arquitectura i com ens trobem el dia a dia i com apliquem aquesta normativa a la pràctica amb tot el tema de la qualitat de l'arquitectura. Doncs comencem una mica. Comencem per una definició de la Llei d'Arquitectura, de les finalitats i les funcions. Veuré que la defineixen una mica diferent respecte a la Llei de l'Arquitectura catalana i la Llei de la Qualitat de l'Arquitectura, l'estatal, però va molt bé veure les dues opcions. També parlarem de les finalitats i les funcions perquè totes, tant la finalitat com les funcions, les lligarem a nivell d'execució, després de l'execució del contracte en si, del contracte de serveis de redacció de projectes, i veurem quina és l'aplicació pràctica en quant a la preparació de la documentació dels plecs i tot el tema de contractació pública. Farem una comparativa del procés en si de contractació pública de l'aplicació de la Llei de Qualitat de l'Arquitectura, l'estatal, i la Llei d'Arquitectura catalana. I finalment la Sònia explicarà els supòsits pràctics d'un concurs de projectes en específic i de com apliquem la qualitat i aquestes funcions de les lleis específiques i la llei estatal i també amb l'aplicació de la Llei de Contractes del Sector Públic. Doncs comencem amb el punt 1. La definició una mica. A veure, la llei, tenim aquí la llei catalana de d'arquitectura, que és la 12/2017, que ja fa un temps que la comencem aplicant, que veu l'arquitectura com un element fonamental de la història, de la cultura, de l'entorn en els diferents països, tant a nivell urbà com a nivell rural, i que en aquest cas defineix l'arquitectura amb una sèrie d'adjectius, de projectar, de dirigir, de fomentar, de construir, rehabilitar, dins de tot el que és el cicle de la vida, als edificis i als espais urbans en el qual participen tots els professionals específics en aquesta matèria. Veureu que la definició de llei d'arquitectura en si respecte a la llei catalana parla més de disseny, que va molt lligat també amb el tema de professionalitat del jurat que veurem més endavant. També defineix l'arquitectura com un treball intel·lectual, cultural, artístic, professional, que també va lligat amb el servei intel·lectual de què parla la Llei de Contractes del Sector Públic, a l'article 145, d'aquest tipus de serveis que tenen a veure amb l'arquitectura, l'urbanisme, la consultoria i una mica tot aquest tema. En quant a subjectes obligats, seran els ens o les entitats del sector públic i els organismes que venen regulats a l'article 3 de la Llei de Contractes del Sector Públic. I com a finalitats d'aquesta llei catalana d'arquitectura de la 12/2017, venen unes més de promoció, altres més de posar en valor la qualitat de l'arquitectura, altres més d'innovació, d'impulsar la innovació i desenvolupar el potencial econòmic, el potencial, diguem, tot aquest potencial a nivell artístic i de qualitat que preveu i que impulsa les dues lleis d'arquitectura. Fomenten també la participació dels diferents professionals durant tot el procés arquitectònic, que veurem que també amb la Llei de la Qualitat de l'Arquitectura aquesta professionalització és bàsica per poder executar el contracte de serveis de redacció de projectes i també la intervenció en temes de jurat. Hi ha una sèrie de valors de la qualitat de l'arquitectura que tenen en compte concretament la Llei Catalana d'Arquitectura. Aquests valors
són molt importants perquè són els que tindrem en compte a l'hora d'establir els criteris d'adjudicació d'un contracte de redacció, d'un curs de projectes de redacció de procés arquitectònic. I anirem veient després com aplicarem cadascun d'aquests valors amb criteris d'adjudicació i què es tindrà en compte i es posarà en valor. Parlem d'uns valors a nivell d'idoneïtat, qualitat tècnica de l'arquitectura, cohesió social, qualitat de vida de les persones que després aniran a veure els edificis que es construiran, que primer faran la redacció del projecte i després l'execució de les obres, cohesió amb l'entorn i paisatge i el paisatge urbà, sostenibilitat ambiental, econòmica, social, eficàcia energètica dels edificis que farà la redacció del projecte i que després es construiran les obres en concret, la reducció de gasos amb efectes hivernacles i l'interès artístic en general i la bellesa dels edificis que també es construeixen arrel d'aquesta redacció de projectes. Anem a veure ara què és el que impulsa l'arquitectura, quines són les formes a través de les quals aquesta normativa d'arquitectura impulsa l'arquitectura a nivell del dia a dia, del cicle de la vida dels contractes. I a través dels planejaments urbanístics en general ho fa en formulació, modificació o revisió d'aquests planejaments urbanístics, establint mesures específiques per millorar aquesta qualitat arquitectònica dels edificis a nivells urbans i a nivells específics també rurals, aprovació d'ordenances municipals per preveure una millora de la preservació d'aquesta qualitat, execució d'actuacions destinades a la millora del paisatge urbà, premis, reconeixements als participants que finalment són seleccionats en la segona fase i que guanyen, diguem, pot ser que sigui un seleccionat o més d'un, que després també ho veurem, i aquests, diguem, que intervenen en aquest reconeixement de bones pràctiques, i el foment també de que participi la ciutadania en aquest procés arquitectònic i de qualitat arquitectònica. Un dels òrgans que crea la Llei d'Arquitectura Catalana és el Consell de Qualitat Arquitectònica i Urbanística, que bàsicament les funcions d'aquest Consell són la d'assessorar i informar el govern en matèria de qualitat arquitectònica i també emetre informes sobre aquesta matèria per resoldre alguns dubtes que veureu que se'ns plantegen molt i molt sovint. Proposen també criteris de valoració per ajudar una mica a veure, a lligar la qualitat amb els criteris de valoració que després podrem utilitzar a l'hora de realitzar aquests concursos de projectes i incorporant els plecs administratius i també els plecs tècnics. Anem a veure una mica la definició de llei d'arquitectura respecte a la llei de qualitat de l'arquitectura, que és una llei estatal que es va aprovar l'any passat. Bàsicament aposta per una prestació intel·lectual, que també ho feia la llei catalana, artística i professional, i en aquest cas sí que parla de l'arquitectura com una tècnica per idear, per dissenyar, sí que parla més de disseny, que al final és la redacció de projectes arquitectònics té molt a veure amb el disseny i per tant amb els serveis intel·lectuals, de construir i de rehabilitar els espais i els edificis, els espais públics i la intervenció de tots els professionals dins d'aquest procés, també amb la participació ciutadana. També es tenen en compte tot el procés arquitectònic al llarg del que és el cicle de la vida, és a dir, des del principi de la redacció del projecte fins a la finalització del contracte d'obres i la posada en marxa dels edificis. En aquest cas, nosaltres estem fent actualment vivendes de protecció oficial en règim de lloguer, però n'hem fet també en règim de propietat. Llavors, abarca tot el que és el cicle de la vida. L'objecte, bàsicament, és difondre i fomentar aquesta qualitat arquitectònica i portar-la a un nivell d'interès general. I l'àmbit d'aplicació és l'àmbit de tot Espanya, perquè aquesta és una llei estatal, a diferència de la llei d'arquitectura catalana. Es va utilitzar com un instrument legislatiu arrel de la transició del nou model econòmic que va provocar tot el tema del Covid i es creen dos òrgans, un d'ells sí que està creat a la llei catalana, que és el Consell de Qualitat d'Arquitectura, i l'altre que és de nova creació per aquesta llei estatal, que és la Casa de l'Arquitectura, que bàsicament és un tema més de valors de l'arquitectura. El Consell de Qualitat s'utilitza en aquest cas com una plataforma per donar visibilitat a la qualitat de l'arquitectura. En quant a les finalitats de la llei 9/2022 de la qualitat de l'arquitectura, són més de
protecció de l'habitatge ja que està al patrimoni arquitectònic que ja està construït, històric i contemporani, temes d'investigació, temes d'innovació, temes de digitalització, creativitat de l'arquitectura, tot això va lligat en si amb els serveis d'arquitectura en general. Al principi, impulsar aquest principi de qualitat a través d'aquest òrgan, que és el Consell de la Qualitat de l'Arquitectura, i altres funcions més com a fomentar o com a la conservació dels espais ja públics o els espais urbans. També intervé en la participació dels diferents professionals en tots els àmbits, des dels arquitectes fins després als executors de les obres i la posada a disposició dels habitatges públics, i la sostenibilitat de tot aquest cicle de la vida, des de que es contracta la redacció del projecte fins que s'executen les obres. Aquest principi d'accessibilitat universal de la qualitat de l'arquitectura. Bàsicament, el principi general és portar la qualitat al nivell del procés arquitectònic, amb aquesta transversalitat, integrant polítiques socials, sectorials, de planificació estratègica, i tot això establint una sèrie de criteris que són bàsicament adequar l'ús, flexibilitat, versabilitat a les noves necessitats per poder efectuar habitatge públic, integració harmoniosa dels diferents teixits urbans i paisatgístic, i contribuir a la creació i manteniment de tot aquest entorn de valors culturals amb les condicions pròpies d'aquesta qualitat i d'aquest lloc de treball. També es contribueix a nivell de sostenibilitat econòmica, ambiental i social, que va molt lligat amb la normativa de la Llei de Contractes en general, i poder portar a nivell pràctic aquesta sostenibilitat, sobretot econòmica, ambiental i social, també per donar sortida a la Llei de Contractes. S'utilitzen també els recursos, una utilització de recursos públics òptims per poder dur a terme aquesta planificació de tot el cicle de la vida, sobretot, per exemple, en matèries de reciclatges de material, eficiència energètica, en temes de petjades de reducció de petjada de carboni, protecció a nivell mediambiental i sobretot el canvi climàtic. El tema del principi d'accessibilitat, és a dir, que tothom pugui accedir a aquesta participació de la qualitat de l'arquitectura des del seu inici fins a la finalització a través de l'execució de les obres, la seguretat i els riscos que suposa poder fer arribar a totes les persones aquesta qualitat a nivell arquitectònic i que es construeixi a nivell d'higiene, confort i salubritat, i aquest valor econòmic i social i d'innovació a través d'aquest òrgan que dèiem abans. Voldríem parlar ara de quines són les mesures a través de les quals podem fomentar i divulgar aquesta qualitat de l'arquitectura. Sobretot ho ha de fer a través de poders públics, que són els que licitem i donem i hem de complementar i portar, impulsar aquesta qualitat de l'arquitectura, i serà paper exemplaritzant dels diferents poders públics a través del manteniment del seu patrimoni immobiliari, a través del principi de qualitat de l'arquitectura i de la rehabilitació de tot el parc públic edificat o rehabilitació integral o per edificar també. Mantenir la sostenibilitat com a promotor d'un exemple també a altres sectors que, per poder executar tot el tema de redaccions de projectes i que donem vista a totes les necessitats de la societat. Impulsar aquesta innovació, aquesta investigació i desenvolupament, també I+D+I, en tots els projectes i en les obres, en forma de digitalització. Un dels mecanismes que emprem és la utilització del BIM, diguem que és una metodologia que intentem aplicar a tots els contractes i que demanem als licitadors que treballin també en BIM. Aquest òrgan del Consell de la Qualitat de l'Arquitectura, que dèiem que la Llei de Qualitat de l'Arquitectura utilitza dos òrgans, diem, fa servir dos òrgans, a la Casa d'Arquitectura i al Consell de la Qualitat de l'Arquitectura. Veurem una mica quin és l'àmbit o en què intervenen cadascun d'ells. Aquest Consell de la Qualitat de l'Arquitectura és un òrgan bàsicament amb tasques d'assessorament als òrgans de contractació, sobretot en temes d'estimacions d'honoraris en el valor estimat del contracte.
tant en els contractes de serveis com en els contractes d'execucions d'obres. Elaboren també tarifes orientatives per al tema del pagament del jurat. Assessoren sobre criteris de valoració a nivells de judicis de valor i també solvències tècniques específiques en aquesta matèria, que tinguin en compte el tema de la qualitat. I també estableixen criteris d'orientació amb els terminis per poder executar el contracte amb certa qualitat, per després tenir un objecte del contracte en condicions. La Casa de l'Arquitectura és més un òrgan, doncs un museu, diguem, un museu de titularitat i gestió estatal que té matèries en matèria de qualitat de l'arquitectura i que les funcions té més a veure en divulgar, en fomentar l'arquitectura en totes les seves expressions a nivell de difusió de l'arquitectura a nivell estatal. Ara voldríem parlar de la comparativa, el que és el procés de contractació en si, com apliquem la llei d'arquitectura catalana, la 12/2017, en quin àmbit veiem que podem aplicar més coses i què regula i què no regula, i la llei de qualitat de l'arquitectura, l'estatal, què és el que ha aportat respecte a l'aplicació d'aquestes redaccions de projectes i com lliguem tot això amb l'aplicació de la normativa que ja hi ha per a contractació pública de la llei de contractes del sector públic. Comencem una mica parlant de la llei de contractes del sector públic, que és on es regula tot el tema de concursos de projectes, que és el tipus de procediment específic per fer redaccions de projectes arquitectònics o també urbanístics. Està regulat a l'article 183 i següents. Bàsicament et diu que els concursos de projectes van destinats a l'obtenció de plànols o de projectes en l'àmbit d'arquitectura, urbanisme, enginyeria, processament de dades, i que s'encomana un jurat, intervé la constitució d'un jurat. Veurem que hi ha dues fases en aquests concursos de projecte. Una primera fase en la qual és pública i es presenten tots els licitadors o en aquest cas arquitectes que els interessa, i una segona fase que ja selecciona els participants amb un número limitat de participants en aquesta segona fase i en la que es composa el jurat i intervé en la valoració dels diferents criteris d'adjudicació. Sempre ens diuen que aquesta normativa i en general la llei de contractes i les lleis d'arquitectura, que aquests criteris han de ser objectius, clar i no discriminatoris. Quan parlem d'objectius no parlem de criteris automàtics, sinó que va lligat amb el principi d'igualtat, de que hi hagin criteris igualitaris, clars i no discriminatoris. En quant al procediment en si de contractació pública, inclou tant la planificació prèvia com la projecció, la direcció de l'obra i l'execució de l'obra fins a la finalització del que és el procés d'execució d'obra, vaja. Desenvolupant tot aquest nivell pluridisciplinar des de la fase inicial de redacció de projecte fins a l'execució de les obres. Tot això ha de quedar plasmat amb uns criteris de valoració tant en redacció de projecte com en execució d'obres, ben lligats amb temes de qualitat. Vale? Parlarem ara dels criteris de valoració, una mica el que contempla la llei de contractes, el que contempla la llei d'arquitectura catalana i la llei d'arquitectura estatal. En quant a la llei de contractes, l'article 145 ens diu que els contractes que tenen objecte prestacions intel·lectuals, com a mínim un 51%, ha de contenir temes de qualitat. No et parla si la qualitat ha de ser objectiva o ha de ser a través de judicis de valor, però sí que ha de ser qualitat, com a mínim un 51%. Això ha d'estar plasmat en els criteris de valoració. I què entenem per... quins són els treballs o les prestacions de caràcter intel·lectual? La disposició addicional 42 de la llei de contractes sí que estableix una definició de què es considera els treballs intel·lectuals, que són aquells que serien serveis d'arquitectura, d'enginyeria, de consultoria i d'urbanisme, però no és número clausus, és a dir, s'hauria d'estudiar cas per cas. En quant a la llei d'arquitectura catalana, estableix una sèrie de criteris orientatius respecte als criteris de valoració de què podem incorporar en els plecs de clàusules administratives particulars. I et diu, bàsicament, en què han d'estar relacionats o com els has d'incorporar en els plecs.
respecte a aquests temes, veiem que hi ha uns temes que estan relacionats amb la... ha d'estar relacionat amb proposicions tècniques, és a dir, que incorporin temes de no discriminació, temes d'objectivitat i que sempre han d'estar vinculats amb l'objecte del contracte. És a dir, no pot ser qualsevol criteri de valoració, sí que ha de ser qualitat, però ha d'estar vinculada amb aquell objecte del contracte, en aquest cas, de redacció de projectes. També criteris referents a valors orientatius del valor estimat del contracte durant tot el procés arquitectònic, també fins a l'execució de les obres. També criteris socials, també han d'estar relacionats amb l'objecte del contracte. Aquí a vegades costa una mica, sobretot el tema de poder lligar els criteris socials amb aquesta vinculació a l'objecte del contracte, però bueno, sempre estem estudiant per com millorar aquest tema i incorporar aquests criteris socials d'entrada al que són els criteris de valoració i després a l'execució del contracte en si. I els costos de manteniment de l'edifici, que tot això, si sumem tot això, va regulat a el que és el cicle de la vida del procés arquitectònic, des de la redacció del projecte fins a la direcció de les obres i l'execució de les obres en si. Parlarem una mica ara del jurat. El jurat és l'òrgan que regula tant els concursos de projectes de la llei de contractes del sector públic com a la llei catalana d'arquitectura, que allà s'estableix la composició del jurat, i també la llei de la qualitat de l'arquitectura catalana fa una especialitat a nivell d'aquest òrgan, del jurat, que en parlarem una mica després. El jurat és qui seleccionarà els participants en aquesta redacció del projecte i es parla del jurat des d'uns principis de professionalitat, d'independència, d'especialitat, imparcialitat i objectivitat. I sempre posa això, amb aquesta relació del que és l'objecte del contracte. Estan subjectes al règim d'incompatibilitats, d'abstenció i recusació del personal al servei de l'administració pública. Un cop el jurat es constitueix, un cop ja s'han presentat en primera fase tots els participants, per tant, intervé en la valoració dels temes de judicis de valor de la segona fase, i són persones, la llei diu, persones físiques independents, tot i que és un òrgan que està composat, veurem ara, per diferents professionals, però són persones físiques independents. Adopten decisions i dictàmens amb autonomia i independència a través dels criteris que s'han fixat en els criteris de valoració, fixat en els plecs de clàusules administratives, i a través d'aquí doncs, es reuneixen físicament un dia a les oficines i fan, fan una valoració dels diferents planells que es presenten per part dels arquitectes i emeten un informe o dictamen que aquest serà el que després es trasllada a l'òrgan de contractació per a la seva adjudicació. Concretament, la composició del jurat ve especificada a la llei d'arquitectura catalana i et diu que és un equip, una presència pluridisciplinar de diferents experts en matèria de qualitat d'arquitectura, que normalment et parla de la paritat entre homes i dones, que cobren unes dietes i que aquesta composició es fa pública. De fet, s'ha de publicar al plec administratiu, publiquem els noms o persona en què delegui, en el cas de que no puguin assistir, però sí que s'ha de fer pública. Composició, com a mínim, et diu que un terç del jurat ha d'estar escollit de forma aleatòria entre els diferents professionals en matèria d'arquitectura de les diferents bosses o col·legis o associacions professionals en la matèria. Nosaltres, en el nostre cas, el COAC, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Que aquesta selecció ha de respectar els principis de professionalitat, d'especialitat, de relació amb objecte del contracte, imparcialitat i independència. Realment, el COAC, en aquest cas, els fa assignar un compromís de confidencialitat, per tant, els escull i els assigna un compromís de confidencialitat perquè després, durant l'execució, doncs, no puguin informar del que allà ells poden valorar. Aquesta professionalitat del jurat és una de les novetats que incorpora la llei de la qualitat de l'arquitectura, la llei estatal, conforme que fins ara, diguem, no s'havia vist el jurat d'aquesta manera, així com sí que eren membres independents, però realment són membres professionals en la matèria, sobretot en la qualitat de l'arquitectura. Parlarem també ara de les modalitats del procediment de contractació que venen específicament establertes a la llei catalana de l'arquitectura, la llei 12/2017. En parla de concursos de projectes i concursos d'idees d'arquitectura i planejament urbanístic. Després parla de concursos de projectes relatius al procediment arquitectònic respecte a projectes de nova edificació, reforma
o rehabilitació, sempre i quan el valor estimat del contracte sigui per un import igual o superior a 60.000 euros. Després parla de la contractació conjunta de redacció de projecte i execució de l'obra, també amb temes de nova construcció, rehabilitació i reforma, amb temes també de redaccions de projectes que el seu valor estimat del contracte sigui igual o superior a 60.000 euros. Una altra modalitat seria la redacció d'instruments de planejament urbanístic i també projectes d'urbanització, també amb aquest límit de l'import d'imports de valor estimat del contracte igual o superior a 60.000 euros. Els que són d'inferior no és obligatori, però també es pot utilitzar aquests sistemes de procediment d'actuació. En quant a les especialitats de les modalitats, que també venen establertes a la Llei d'Arquitectura Catalana, parlem d'aquest concurs de projectes a través del pagament de premis o pagaments als diferents professionals que intervenen en la segona fase d'aquest procés arquitectònic i amb la intervenció del jurat. De forma excepcional podem contractar el que és la redacció del projecte i després la direcció de les obres a través d'un procediment negociat. El tipus de procediment negociat serà o únic licitador si només hi ha un guanyador, o sigui, seleccionen diferents guanyadors a la segona fase, serà un procediment negociat amb els diferents guanyadors que han participat durant tota aquesta selecció. A les bases del concurs, de projecte, s'ha d'explicar específicament quines són les característiques, els premis, els pagaments, i tot això s'inclou com a valor estimat del contracte. Intentem també que tot el tema de la participació ciutadana estigui tot el procés del cicle de la vida a nivell arquitectònic, del procés aquest arquitectònic. Pel que fa a les especialitats del procediment arquitectònic i de la contractació dels projectes, trobem dues modalitats de contractació d'aquest procediment arquitectònic. Una d'elles, que és més relativa al procés arquitectònic per part del sector públic de Catalunya, però que es pot fer de forma conjunta el que és redacció de projecte i direcció de les obres, però no intervé ni jurat ni hi ha premis. I una segona modalitat, que és la que nosaltres utilitzem de forma habitual, és la contractació de concursos de projectes a través d'aquest procediment de concurs de projecte, que tot el que no ve regulat en concurs de projectes és a través de procediment restringit, s'utilitza procediment restringit, que ve regulat també la Llei de Contractes, amb la participació d'un nombre limitat de participants que passen a la segona fase i amb intervenció del jurat, en la qual valora tots aquests criteris sotmesos a judicis de valor i solvències tècniques específiques. A través, després de la posterior contractació de la redacció de la direcció de les obres amb un procediment negociat i establint un número mínim o màxim de participants que passen a la selecció de la segona fase. Aquestes fases han d'introduir, amb aquests diferents contractes, tota la redacció del projecte, aspectes econòmics i criteris que vagin vinculats a aquests valors de l'arquitectura, els valors que parlàvem abans i que després veureu que incorporem en els criteris de valoració. També es preveu compensar els participants a través de primes i sobretot els no guanyadors i diguem els que no acaben tenint aquesta adjudicació del contracte a través del negociat, del procediment negociat posterior i últim. La constitució del jurat intervé només amb el que em deia, amb criteris de valoració sotmesos a judicis de valor, és a dir, en criteris automàtics del jurat no intervé. Nosaltres, per exemple, establim uns criteris automàtics aplicats de forma automàtica en els que ja es venen donats al jurat i després el jurat el que fa és valorar a nivell de judicis de valor tot allò que diguem, hi ha uns criteris específics de sostenibilitat i altres criteris que veurem, que són els que valoraran a través de les presentacions dels diferents plafons per part dels arquitectes. En quant a la redacció d'instruments de planejament urbanístic i projectes d'urbanització, a part dels concursos de projectes, la Llei Catalana d'Arquitectura estableix, obre la possibilitat de que es pugui emprar també procediments restringits o oberts, no només de concurs de projectes, sinó també es pot utilitzar el procediment obert per contractar. Tot això ve establert el que és el plec de clàusules administratives particulars. En aquest moment volia parlar d'un informe bastant interessant de la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat de Catalunya,
que ve una mica a parlar de les especialitats en matèria d'arquitectura, de les diferents especialitats respecte a la llei d'arquitectura catalana, vale? O de com s'aplica aquesta llei d'arquitectura catalana respecte als temes claus en qualitat arquitectònica. Aquest informe específicament parla de l'obligatorietat de recórrer aquest concurs de projectes perquè és una especialitat així establerta en la llei d'arquitectura catalana, amb els temes de procés arquitectònic, no tan urbanístic, però sí arquitectònic. Possibilitat d'incloure criteris de selecció que permetin diferents opcions d'acreditació, és a dir, ampliar el tema de sostenibilitat i altres temes que permetin ampliar tota la selecció dels participants en la segona fase. També explica que aquests criteris han de ser objectius, clars i no discriminatoris. Sempre objectius en quant a principi d'igualtat entre els diferents participants i entre la valoració de les seves ofertes que presenten. Comenta també que és el jurat l'òrgan que selecciona finalment i que trasllada a l'òrgan de contractació quins són els guanyadors o guanyador de la segona fase dins d'aquest procediment arquitectònic. I la possibilitat d'establir el preu com a criteri de valoració, que certament la qualitat ha de primar per sobre del preu sempre, com a mínim amb un 51%, però nosaltres ho fem primar amb un 80% o un 90%, perquè considerem que són contractes de disseny i per tant aquí el disseny ha d'estar molt al dia a dia de tota aquesta vida del contracte, des de les redaccions de projecte fins a l'execució de l'obra. I ara anem directes. Quines són les novetats que introdueix aquesta llei de la qualitat de l'arquitectura estatal i com modifica la llei de contractes en quant a tot aquest procés arquitectònic i altres temes dins de lo que és la contractació pública. Fa una nova redacció de l'apartat 7 de l'article 29 en quant a la durada dels contractes de serveis que van associats als contractes d'obres menors, contractes de serveis menors que van associats a contractes d'obres menors, que excepciona la durada d'un any màxim d'aquests contractes menors, sempre i quan compleixin unes condicions, i és que la durada no excedeixi de 30 mesos en total, i que aquest excés de durada vingui donada per un excés d'una garantia, de la garantia de l'obra, garantia definitiva, i també els relacionats amb liquidació del contracte d'obres. Afegeix també un apartat tercer, l'article 183, en quant a incorporar el que és les redaccions de projecte i els concursos de projecte en específic, tot el tema de condicionants ambientals, condicionants tècnics, paisatgístics, funcionals, urbanístics, i tot el tema de l'originalitat i innovació, sempre també relacionat amb l'objecte del contracte i amb la qualitat de l'arquitectura. Tot això ve a la disposició addicional final primera, que diria que no l'he dit, de la llei de la qualitat de l'arquitectura. Afegeix també un matís a l'apartat 2 de l'article 187 de la llei de contractes del sector públic, perquè vol remarcar específicament aquesta professionalitat del jurat. O sigui, diguem aquest òrgan que es composa per part de veurem que a part de jurat de diferents col·legis professionals hi ha també del municipi concret en el que s'actua i també hi ha de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, en el nostre cas, perquè construïm habitatge públic. Llavors ha de ser un jurat imparcial, independent i amb absència d'incompatibilitats i amb aquesta professionalitat des del principi fins al final i confidencialitat també. Veurem que nosaltres amb els concursos de projecte licitem amb lema, de manera que el jurat no sap qui és la persona a la que està valorant. Valora només els judicis de valor i el plafó que cadascú dels participants presenta. S'afegeix també un apartat quart a l'article 308 de la llei de contractes, introduint la possibilitat de contractar de forma conjunta la redacció del projecte i la direcció de les obres, sempre i quan la contractació per separat redueixi la qualitat. Com es vol primar de forma molt directa la qualitat de l'arquitectura, si consideren que tècnicament reduiria la qualitat, doncs aquesta excepció la podem utilitzar per fer de forma conjunta, poder licitar de forma conjunta aquesta redacció de projecte i direcció de les obres. I finalment, a la disposició addicional final segona d'aquesta llei de la qualitat de l'arquitectura, introdueix l'article 52 bis,
el Reial Decret 36-2020 respecte a poder utilitzar de forma conjunta, a part de les dues possibilitats o supòsits de l'article 234 de la Llei de Contractes del Sector Públic, poder utilitzar de forma conjunta aquesta redacció, projecte i execució de les obres en contractes que venen finançats en fons de PRTR, que són Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Nosaltres ja hem començat a licitar amb aquest tipus de fons. La veritat és que és molt interessant veure com a nivell de determinats fons permet licitar de forma conjunta, és una excepció, aquesta redacció de projecte i execució de les obres, perquè també diguem que són determinats contractes que tenen un termini específic per poder obtenir aquest fons i una tramitació específica. Abans era per tema d'urgència, ara hi ha l'última novetat legislativa, no és ja per urgència, però igualment hi ha uns condicionants molt específics i per tant el termini has de ser molt àgil perquè si no, no tindries l'atorgament d'aquest fons. Bé, i en principi ara cedeixo la paraula a la Sònia, que ens parlarà una mica dels supòsits pràctics i com apliquem tot aquest valor i aquestes funcions al dia a dia i a el que és la redacció, bueno, els criteris de valoració i els concursos de projectes en si. Moltes gràcies. Gràcies, Isabel. Bon dia. El que us exposaré a continuació... Ai, no sé si em sentiu. El que us exposaré a continuació és la nostra experiència pràctica aplicant aquesta norma, totes aquestes lleis d'arquitectura que ens ha anat ara explicant ella més conceptualment en la contractació pública de les promocions d'habitatge de lloguer social. I bueno, us faré una mica de preàmbul el cas que ja us porto de en quins programes d'habitatge són, perquè us poseu en el context d'on som, i com anem aplicant tots aquests principis, valors, al llarg de tota la licitació, en especial amb la figura del jurat i del procés de licitació, però després hi ha aspectes que en l'execució d'aquests contractes que s'allarguen en el temps també s'han d'anar tenint presents. Bé, la Generalitat de Catalunya, mitjançant l'Incasòl, l'any 2017 va... Aquí. El que ara no sé és... No té cap llumeta. Perfecte. Gràcies. Doncs, l'any 2017 vam arrencar la construcció de promocions d'habitatge impulsant el programa de lloguer assequible. Aquest programa té un primer objectiu, que és contribuir a la política d'habitatge mitjançant la construcció de noves promocions de lloguer per tal d'incrementar l'oferta d'habitatge de preu assequible a llocs de demanda contrastada on les famílies han de fer un sobreesforç per accedir a l'habitatge. Aquest programa, les promocions, com també dèiem abans, han de ser sosteniblement econòmiques i el seu finançament s'obté a partir dels dipòsits, de les fiances dels contractes de lloguer que es dipositen a l'Incasòl. Un altre tema important és que minimitzem el consum del territori. Què significa això? Que aquestes promocions es construeixen en trama urbana. La trama urbana és un aspecte a tenir en compte, que estigui ben connectada des del punt de vista de mobilitat, que tingui serveis d'ús quotidià, que mercat, eixos comercials, que també hi hagin equipaments públics, que hi hagi, per exemple, un centre cultural o CAP, o el CAP, el centre d'assistència primària, escoles... O sigui, han de ser espais, han de ser, es seleccionen llocs on ja puguis fer la teva vida i no anar expandint les ciutats. Un altre aspecte important és que les edificacions han de promoure la qualitat arquitectònica i ser altament, amb una alta eficiència energètica. I finalment, un altre punt és on les construïm, en sòl urbà consolidat, o patrimoni de l'Incasòl, o de cessió municipal. I aquests solars, on desenvolupem aquestes promocions, ja han de reunir les condicions per poder obtenir llicència,
És a dir, que tinguem el planejament, la reparcel·lació aprovada, que ja estiguin urbanitzats, on quan ja seleccionem una proposta puguem ja desenvolupar el projecte, obtenir llicència, constitució, que aquests habitatges ja els puguem posar en un breu temps a disposició de la ciutadania d'aquell municipi. Bueno, els objectius són programar 500 habitatges l'any amb una inversió superior als 50 milions d'euros l'any i actualment engloba 45 promocions d'una mida mitjana entre 35 inicialment i ara ja estem amb unes promocions més grans que ronden els 70 habitatges de mitjana. Durant el primer any de programació s'avalua la necessitat d'habitatge en aquell municipi en concret, des de diverses vertents, la dimensió demogràfica, social, residencial, en quines condicions està el municipi per programar en aquella la promoció. S'estudia la viabilitat econòmica d'aquella promoció i també s'estudien les possibilitats de solar disponible o a nivell de patrimoni d'Incasòl o que aporti amb cessió gratuïta a l'Ajuntament. El següent pas és tot el cicle de producció, que dura entre 4 i 5 anys d'una durada, que engloba? Engloba tot el procés de concurs de projecte i obra, la redacció d'aquest projecte bàsic i executiu, la licitació, adjudicació i formalització del contracte d'obres, la seva execució i, finalment, el lliurament dels habitatges. En aquest quadre és una mica l'estat en què es troben les 45 promocions que ara comentàvem, amb un total doncs, de 2.400 habitatges. El procés de programació normalment s'inicia quan un ajuntament demana i proposa que fem habitatges de lloguer d'HPO en el seu municipi i proposa solars on desenvolupar-los. Com ara hem comentat, a continuació s'estudia la necessitat d'habitatge en aquell municipi, la viabilitat de la promoció i s'analitzen tots aquests solars proposats. I tot això culmina amb la formalització dels acords en un conveni i es programa la promoció. Un cop programada, el següent pas és la preparació dels plecs per poder per l'expedient de contractació de cara a contractar el projecte. No? En col·laboració amb l'Ajuntament s'aprofundeix en diversos vertents. Una és de context, el municipi on està, i la seva trama urbana on anirem a col·locar aquesta promoció. S'elaborarà un extracte del planejament amb els aspectes específics d'aquell solar. Es concretarà el programa funcional amb els seus requeriments tècnics i arquitectònics. Es recopila tota la informació i documentació digitalitzada específica de la promoció que es publicarà juntament amb l'anunci del concurs, com podria ser el planejament, el topogràfic, un geotècnic, estudis d'assolellament, els estàndards nostres d'habitatge social que ha de reunir aquell projecte. Es preparen els informes i els plecs per impulsar aquesta contractació i s'habilita un correu electrònic on de forma anònima els equips participants podran anar a fer les consultes tècniques necessàries. Diu, aquestes consultes, les que suposen un aclariment o una esmena o informació afegida, les publiquem després a la plataforma de serveis de contractació pública perquè la resta de participants també tingui aquestes dades. Hem esmentat els estàndards d'habitatge. Els estàndards d'habitatge social nostres, que són pautes de disseny i programes funcionals, és un document on recollim tots els criteris que volen definir i que li donen pautes als equips redactors dels projectes sobre els habitatges públics que nosaltres estem promovent a l'Incasòl. No és un recull normatiu. Hi ha una infinitat de normativa. Aquest document no és un recull normatiu. És un document que ha anat evolucionant al llarg dels anys. L'Incasòl fa molts anys que fem habitatge social i reflecteix la nostra experiència d'aquests anys i al mateix temps és sensible i es va adaptant a les noves necessitats. Quins aspectes recull? Evidentment, la sostenibilitat és un dels criteris prioritaris a la promoció, amb estratègies per reduir l'impacte ambiental,
tenir present tot el cicle de vida de l'edifici, des de la seva concepció, la seva construcció, més tota l'explotació i manteniment i fins al seu inclús enderroc, o sigui, tot el cicle és el que ha de contemplar. També reduccions de demanda energètica mitjançant estratègies passives i el plantejament de sistemes actius altament eficients. El disseny d'aquests espais, dels edificis, s'han de desenvolupar d'una manera molt flexible, han de ser molt flexibles, perquè han de permetre que s'adaptin a les noves formes de vida i de convivència actuals, i el disseny d'aquests habitatges o d'aquests espais també ha de tenir atenció a la diversitat social que tenim, funcional, i a la perspectiva de gènere, tots aquests conceptes els hem de tenir presents en el disseny arquitectònic. També és ser sensible a la introducció de noves tecnologies, de nous processos d'industrialització que facilitin la millora dels sistemes constructius i la qualitat dels habitatges promoguts, tant des del punt de vista de salut, de benestar i d'adaptació a aquests nous usos. Temes també d'optimització de terminis, diversitat de coses, no? I per altra banda, també un altre aspecte que també hem dit en el cicle de vida, a la gent del futur manteniment de l'edifici ha d'estar present durant tot el procés tant de redacció del projecte com després en la seva execució. Bueno, ara a continuació hi haurà una sèrie de diapositives en el que tot això que hem anat explicant us ho ensenyarem un cas concret, perquè bueno, a vegades ajuda, no? Anar aterrant tota aquesta... Com ho fem, no? Amb què? Amb el nostre dia a dia. Us mostraré ara a continuació el recull d'informació i documentació inclosa en el plec concret de Figueres. Primer hi ha aquest aspecte de context, el municipi de Figueres on està, el seu entorn, des d'orientacions, bufa la tramuntana, el projecte ha de tenir present que potser hi ha un vent dominant del nord que s'ha de tenir present, no és el mateix aquí que a Barcelona, per exemple, o a la costa o al Maresme. Trama urbana, aquest sol a la dreta, veiem on està. Tots aquests aspectes els hem de tenir presents. Aquí analitzaríem si té escoles, la proximitat, la ciutat dels 10 minuts i la nostra vida quotidiana, si la podem fer allà a l'entorn. A nivell de planejament, la situació urbanística en què es troba, i sí que recollim tot un extracte de planejament concret a aplicar allà en el solar en qüestió, des de tots els paràmetres urbanístics, des del sostre màxim, l'alçada reguladora, els cossos sortints, l'ocupació de la planta baixa, els subsols, els usos permesos, tot això ja aquí es fa un extracte que porta el seu temps, amb el qual els equips ja tenen tota aquesta preparació feta. I això també a nivell gràfic, ja anem recopilant tota la implantació en el seu solar que regularà les seves propostes arquitectòniques. El programa funcional. El programa funcional, en general, pretén donar resposta i adaptar-se a la diversitat de tipus de famílies que tenim actualment. Poden ser famílies amb fills, poden ser famílies amb un sol progenitor o progenitora, parelles joves, gent gran que potser tenen un cuidador, persones soles. Les nostres promocions han de poder donar resposta a tot aquest tipus de famílies que hi ha en aquell municipi. Llavors, en funció d'aquells estudis previs que veiem les necessitats d'aquell municipi i del potencial del solar que hem anat veient, definim un programa ja més concret on es prioritzen quines tipologies hauran de donar resposta a les propostes. En aquest cas, estàvem prioritzant habitatges per a dues persones, bueno, dues persones no, perquè són de dos dormitoris, a 60 metres quadrats, d'entre l'ordre del 45 i el 55%, després 70 metres quadrats, que ja serien per 5 persones, amb 3 dormitoris, i també establim un programa, des de cuina, bany, anem definint una sèrie de programes. El que sí que demanem és, en aquest cas concret,
no els demanem, ja diem, no volem altres tipologies, no volem tipologies d'un dormitori o de molt més grans, preferim que les us senyiu en aquest programa. També aspectes, pues, quin és un 4% ha de ser habitatge adaptat, tots aquests aspectes. El mateix fem amb la planta baixa, en el que definim aquests usos i establim quines peces ha de tenir, què prioritzem, la mobilitat, posem molt èmfasi en que hi hagi espai per bicicletes, bueno, a part de tots els elements de serveis generals, de comptadors de llum, tots aquests aspectes. A nivell de pàrquing, també quins aspectes han de tenir en compte. I a vegades, doncs, hi ha promocions en què tenim espais de la parcel·la que també s'han d'urbanitzar, doncs, doncs, quins criteris prioritzem que ens hagin de fer, i establim un cost metro quadrat de cara a que les seves propostes arquitectòniques estiguin acurades a un cost orientatiu d'aquest tipus. Després, el plec també conté un espai d'aclariments que pels equips participants del concurs. Aquests aspectes, al llarg de desenvolupar els plecs, ens han anat sortint tot allò que ha anat sortint durant la preparació, que hem anat consensuant amb l'Ajuntament de com ho aplicarem en aquest solar, doncs aquí també els ho compartim amb ells. No cal potser que tinguin les mateixes inquietuds, ja les hem compartit. I també fem, per exemple, estudis de soleillament d'aquest solar, amb el qual tot això ho compartim també amb ells. Quin és l'avantatge d'incorporar la informació d'aquesta documentació que hem nosaltres estudiat abans? Ens permet, per una banda, nosaltres acuradament tenir el potencial de cada solar. I al mateix temps, i el fet d'incloure-ho en els plecs, per una banda, és pels equips redactors, en les seves propostes ja tenen també molt més precís a què han de donar resposta, i al mateix temps evita que cada equip, que tots els equips redactors hagin de fer tot aquest camí, que es posin a recercar i a recuperar la informació, i els hi facilitem, amb la qual destinem tots els recursos ara a fer propostes arquitectòniques. Un cop definit el projecte, passem a licitar i a iniciar el procés de contractació. Amb el supòsit concret nostre que ara estàvem, amb aquesta promoció d'habitatges, hi ha, doncs, una llei que no hem parlat fins ara massa, que és la llei d'ordenació de l'edificació. Aquesta llei, en el seu article 2, estableix que, com és el nostre cas, és d'aplicació per un edifici permanent, públic o privat, i en la part A, entre els usos, hi ha el que estem nosaltres, el residencial. També estableix amb quin tipus d'obres és requeriment fer un projecte. I en el primer punt, òbviament, una obra d'edificació de nova construcció, que és el nostre cas, hem de fer un projecte. Era bastant obvi, però bueno, aquí està regulat. I després hi ha l'article 10 dels projectistes i l'article 12 dels directors, que en funció dels usos estableix quina titulació ha de tenir el redactor d'aquest projecte. Llavors, en el nostre cas concret, estableix que el redactor del projectista ha de ser un arquitecte i el director també. Per tant, ara ja tenim una mica més acotat. Hem de fer un concurs de projectes i quins l'ha de desenvolupar un arquitecte. Un altre aspecte també és, bueno, aquí tenim el quadre dels tipus de contractes i procediments que ens marca la llei de contractes, amb els seus llindars econòmics, en funció si són contractes d'obres o si són contractes de servei. Aquest és una mica tot el programa d'habitatges de lloguer assequible, ve regulat per aquí. Per regla general, els contractes d'obres de la construcció dels habitatges és pel procediment obert, en funció de l'import, si és harmonitzat o no és harmonitzat, en funció del tamany, i el mateix amb el concurs d'arquitectes. El concurs de projectes, en funció dels honoraris, doncs, serà harmonitzat o no, però bueno, aquí és on el tenim, i evidentment les normatives que hem anat explicant el regulen. Bueno, entrant ja més, anem arribant al concurs de projectes. El concurs de projectes, com hem dit abans, són dues fases. Una primera fase de selecció de 5 candidats i en una segona fase es valoraran les propostes que aquests 5 candidats fan sobre l'emplaçament proposat. Un tema que també hem dit abans, el requisit per part dels participants és que han de fer les seves propostes amb lema per mantenir l'anonimat.
Això és el jurat, no sap. Nosaltres, quan mirem totes aquestes propostes, no sabem qui són, no n'hem de fer res. I a més això sí que garanteix, vas a debatre sobre la seva proposta arquitectònica. La composició del jurat que valorarà aquests aspectes de judici de valor, també m'ho he anat avançant una mica, són dos representants del COA, del Col·legi d'Arquitectes, d'aquella bossa que abans dèiem, dos representants de l'Incasòl, un representant de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que és qui després administra el parc d'habitatge públic que construeix l'Incasòl, i un representant de l'Ajuntament, evidentment, on construirem aquesta promoció que ara estem fent el concurs. Amb tots aquests membres, darrerament hem incorporat una nova cosa que és molt interessant, que és visitem conjuntament el solar. O sigui, ens posem in situ, evidentment, segurament amb el tècnic municipal no faria falta, però sí que és molt útil perquè potser hi ha gent que a Figueres no hi ha anat mai, bueno, potser sí, però en aquell emplaçament evidentment no. Et poses en context molt més real d'on anem a fer-ho, amb la qual el tècnic municipal també ens pot compartir i vivim, bueno, on anem a ubicar això. I evidentment compartim amb el jurat tota aquesta informació i documentació sobre la potencialitat d'aquell solar, perquè després també, quan ells valorin les propostes arquitectòniques presentades, les tinguin presents, no? I un altre aspecte que també hem comentat, que els participants de la segona fase que no són adjudicataris són compensats amb 3.500 euros, en el nostre cas. Anem entrant més en matèria. La documentació que han de presentar, com tenim establert nosaltres, què ens presentaran els equips redactors per poder valorar en cada apartat, no? En els criteris de qualitat de judici de valor, què ens presenten? Ens presenten dos fulls amb dinadors en format vertical, que és en el que desenvoluparan de forma gràfica la seva proposta arquitectònica. I després ens presenten una memòria d'un màxim de 4 fulles en què desenvolupen els criteris que després puntuarem. Quins són aquests criteris de judici de valor que s'agrupen en 4? La sostenibilitat de la promoció, la sostenibilitat econòmica a edificar amb un PEM màxim, que és el que també havíem establert, dels 1.100 euros metro quadrat ponderat, l'ordenació de l'edifici i la tipologia concreta d'habitatge. També hi ha un altre aspecte, que és una altra documentació que ens presentaran per puntuar mitjançant l'aplicació de fórmules automàtiques, que ens presentaran aquí. Demanem els arxius en DWG, amb les plantes dibuixades, d'una manera específica per després poder-ho avaluar, i ens presentaran el document, un previ signat, en el que manifesten el compromís a realitzar amb metodologia BIM. De la metodologia BIM hi ha una part que és requisit, o sigui, els desenvoluparem amb metodologia BIM, però ells poden ofertar unes accions addicionals. Quins són aquests aspectes dels criteris d'adjudicació més automàtics? Hi ha un primer, que és un rati d'optimització de la potencialitat del solar. En aquest es valora el rendiment que planteja cada promoció. Això és una fórmula que relaciona la superfície útil dels habitatges amb la superfície construïda total de la proposta, i també té en compte la superfície construïda sobre rasant a efectes d'edificabilitat respecte al sostre màxim que té aquella parcel·la. Per això demanàvem els fitxers amb CAD, perquè ja tindrem les polilínies i podrem verificar que aquestes superfícies s'ajusten a el que nosaltres després entrarem en aquest rati. Un altre aspecte que també tenim és criteris d'arquitectònics d'eficiència energètica, bàsicament són dos. És el tant per cent d'habitatges d'aquella proposta que tingui ventilació natural creuada, transversal, i el tant per cent d'habitatges que tenen un assolellament bàsicament a una hora a l'hivern. Això està establert en un decret, però bàsicament és a l'hivern, que els toqui el sol a la sala d'estar. I el tercer és aquestes accions BIM addicionals que, si les oferten, tenen uns punts. Aquest quadre no sé si s'acaba de veure massa. Aquest seria aprofundint en els criteris de qualitat que depenen d'un judici de valor. La puntuació màxima en aquest punt és de 60 punts.
Els 40 restants serien aquells de criteris automàtics que ara comentàvem. En el primer apartat hi ha la sostenibilitat ambiental de la promoció, amb un màxim de 15 punts. I en aquí quins aspectes valora el jurat? L'estratègia de la reducció de l'impacte ambiental, utilitzar materials de proximitat en la seva proposta, baix impacte de la seva construcció i solucions que s'acostin al zero petjada d'emissions CO2, el que bueno, en anglès és l'ENSEP, i també estratègies passives per la reducció de la demanda energètica i plantejament de sistemes actius altament eficients. Després hi ha un segon apartat, que és la sostenibilitat econòmica, que amb un màxim de 15 punts, on es contemplen que la proposta sigui edificable amb aquest PEC que ens hem marcat de 1.100 euros metro quadrat ponderat, l'execució de les obres al llarg del cicle de vida i el seu futur manteniment. El tercer apartat, l'ordenació general de l'edifici, amb que també la puntuació màxima és 15 punts. Aquí és on tenim les tres escales, no? L'escala de la seva proposta a nivell de barri, a nivell d'entorn, la seva implantació en solar i la seva agrupació. Això com quins aspectes són? Els que ara abans vèiem de la contextualització i coherència amb el conjunt de l'entorn on fa la proposta arquitectònica, l'adequació i la idoneïtat de l'ordenació de l'edifici, la qualitat de l'agregació, la tipologia, el compliment del programa funcional que els havíem proposat, innovació tipològica o tecnològica i un grau d'inclusivitat i perspectiva de gènere en la seva proposta. I finalment, el quart punt, el quart apartat, és la tipologia, la unitat d'habitatge, la tipologia d'habitatge que proposa, amb un màxim de 15 punts, i quins aspectes es tenen en consideració en aquest, és la qualitat de l'espai, la funcionalitat, la racionalitat, l'eficiència de la proposta, i després la seva capacitat d'adaptació al llarg dels anys de cicle, tant de l'edifici com de la pròpia família, perquè potser hi ha una família que comença amb nens, se'n van, o ens fem grans, i nosaltres mateixos també tenim un cicle que anem variant. Pues aquest habitatge se'ns pot, ha de ser adaptable a nosaltres també, no? Aquí, a la llei, un aspecte que també és molt interessant és que la llei d'arquitectura també defineix què és la qualitat arquitectònica. Com la defineix? Es mesura amb la satisfacció òptima, ponderada i eficient de tots i cadascun d'aquells valors que hem anat, al llarg d'avui hem anat esmentant, no? Tant en projecte com amb l'obra que en resulta, de forma unitària i global. I pel que fa a la diversitat d'aspectes que contempla i durant tot el procés creatiu, que també hem anat dient, no? Des de la construcció, des del projecte, l'explotació. Clar, el jurat tindrà uns criteris i vetllarà per això, a veure com els ha optimitzat i ponderat en la seva proposta, no? Bueno, aquest seria un exemple del cas que ens hem explicat de Figueres. Aquest seria un plafó de la proposta arquitectònica que ha fet l'equip. En aquests, quin és el contingut que nosaltres demanem mínim en els panells dinadors? L'estratègia de sostenibilitat seria aquesta part, aquesta banda d'aquí, que és la situació hivern, estiu, amb aquests atris que fomenten la ventilació o l'efecte hivernacle. Bueno, la veritat és que mirar un panell d'aquests demana estona i hi ha tot un discurs quasi científic. La veritat és que són superinteressants. Nosaltres els anem publicant i des dels primers concursos previs inclús a la llei d'arquitectura, ara han fet una evolució brutal, cada cop són més rics. La veritat és que en podríem fer tesis, estudiar a l'escola, són molt rics. Però bé, tornant una mica a la simplicitat, no m'enrotllo, l'estratègia sostenible, documentació gràfica, o sigui, a nivell de plantes, tipus, baixa i soterrani, l'habitatge tipus i la secció de l'edifici. Després també demanem els quadres de superfícies,
tant a nivell d'útil, construïda i rendiment, i les superfícies i tipologies de cadascun dels habitatges. L'equip participant és lliure de decidir quin contingut hi acaba posant per expressar millor la seva idea, la seva proposta. Però sí que marquem un mínim de... Per exemple, és habitual que hi hagi renders, explicacions de la implantació, bé, cadascú ho expressa amb allò que sent més còmode, no? Llavors, tenim present la qualitat arquitectònica, els seus valors i els criteris de qualitat, l'objecte del concurs quin és? Escollir la proposta més idònia a judici del jurat, i aquesta ha de ser la base amb la que després es redactarà el projecte i la posterior direcció de les obres de la seva construcció. I ja per anar acabant, un parell d'aspectes més. L'execució dels contractes. I aquells aspectes que contemplats en les lleis d'arquitectura, jo en destacaria aquests. La participació i col·laboració dels diferents professionals amb l'objecte de generar sinergies. O sigui, el projecte no només el fa l'equip redactor, si els arquitectes que el redacten, sinó ja des del principi, ja des de la fase de projectes, ja hi participen els especialistes, per exemple, de certificació energètica, el que revisarà la solidesa i estanquitats a l'oficina tècnica a efectes del control desanal, el coordinador de seguretat que fa l'estudi de seguretat, l'arquitecte tècnic que elabora els enviaments i el pressupost, l'estudi de residus, l'assessor en BIM. L'arquitecte redactor del projecte també els coordina a tots per obtenir el projecte de la seva proposta arquitectònica. Però sumem totes aquestes especialitats de cara a optimitzar aquells valors arquitectònics que estàvem buscant en la proposta, no? Un següent aspecte és la màxima continuïtat entre la fase de projecte arquitectònic i la d'execució de les obres. Tots aquests professionals i disciplines es mantenen al llarg de tot el procés. Fa molts anys, bàsicament el projecte li encarregàvem a l'arquitecte i el coordinador no el contractàvem fins que començàvem les obres. Tot això els hem anat ja incorporant. L'aplicació de la metodologia BIM. Les especificacions bàsiques del seu desenvolupament estan establertes al manual BIM de la Generalitat de Catalunya, i aquelles més complementàries per a les edificacions d'habitatge estan en els requeriments específics de l'Incasòl. Un altre aspecte és que els valors inherents de l'arquitectura han d'estar presents i s'han de respectar durant tot el procés de redacció del projecte i d'execució de les obres. No els podem anar perdent, els hem de tenir presents fins al final. I com a promotors, un altre aspecte que també ens marquen és que hem d'exercir de forma exemplaritzant pels altres sectors tot aquest rol i aquests papers. Nosaltres hem de ser, bueno, exemplars, hem de ser la mujer del César. Hem de ser-ho i, a més, ho hem de demostrar. I per acabar, en quant a la resolució del contracte, potser jo que comentaria és que en els contractes d'obres que nosaltres estem desenvolupant ja des d'Incasòl, ja fa uns anys que donem l'opció a les constructores ens ofertin millores addicionals del període de garantia de l'assistència de postvenda i de manteniment de les instal·lacions de l'edifici i altres millores. Això fa que, bueno, ajuda que les instal·lacions o els acabats, com que no te'n vas als 12 mesos, sinó ho allarguem doncs, quasi 3 anys més, home, ho has de fer bé, perquè si no després és igual, recau sobre tu mateix, ja no és que jo et vindré a buscar, no, estàs allà i no et tornaré la garantia fins que haguem passat aquests mesos. Clar, això està molt lligat, certament molt relacionat amb els contractes de serveis del director de les obres i del director d'execució, perquè clar, en aquest període de garantia ja estan lligats i la liquidació del contracte es fan els informes. Per tant, aquesta millora que oferten els constructors també va lligat amb els tècnics i, bueno, amb aquesta visió del cicle, doncs, està alineat. Aquesta és una breu pinzellada del que el nostre dia a dia, de com anem fent la llei d'arquitectura amb els nostres, i espero que us hagi resultat interessant i útil. Moltes gràcies.
Doncs a veure si algú doncs vol alguna pregunta. Ja sé que és l'hora que tothom pensa en el dinar, però ha sigut molt interessant veure aquesta no visió jurídica, arquitectònica i pràctica, i que segur que tenim preguntes. Un moment, et parto el micro. Gràcies. Us volia preguntar, m'ha semblat entendre que en algunes ocasions feu la licitació per la redacció, la direcció, però també per l'execució, el mateix contratista. Nosaltres l'experiència de les poques vegades que ho hem fet no ha estat reeixida, per dir-ho suau. Sempre preferim que els professionals que fan la redacció i la direcció i la coordinació de seguretat i salut siguin a banda de l'empresa contractista que et fa les obres. Suposo que ho feu en els supòsits en què no hi ha temps material de redactar, licitar, i bueno, com us en sortiu? Més que res era saber, en els casos que ho heu de fer, com us en sortiu o com, quin control feu per no tenir problemàtiques. Gràcies. A veure, és una opció que ens dona la llei de poder-ho fer en determinats casos, sobretot en els fons de subvencionats per PRTR, però no els acostumem a fer, perquè llavors, fora d'aquesta opció, hem d'anar als dos supòsits del 234, amb la qual cosa és molt específic. I també els arquitectes van per una banda i el procediment és un concurs d'arquitectes i l'execució de l'obra la fem amb un procediment obert. Per tant, acostumem a fer-ho per separat, primer perquè legalment és complicat poder donar una motivació tècnica i després perquè si no diguem que els professionals són molt independents, tot i que després si hi ha condicionants ho tenim en compte en el contracte d'obres o en la licitació de les obres perquè després tota la redacció pugui estar present també en la licitació de les obres, però intentem fer-ho per separat, més que res perquè són procediments molt específics i diferents. I si no també ja et dic que el tema del COAC se'ns tiraria a sobre, perquè la redacció del projecte a través d'un concurs de projectes el COAC ho té molt, molt estabilitzat, vull dir, com molt, molt habitual que el concurs de projectes sigui el sistema de contractació d'arquitectes en aquests casos. On ho havíem aplicat una mica, no és una modalitat, en el passat ho havíem fet sobretot amb uns concursos molt concrets en què eren de propostes d'industrialització. Amb la qual cosa, clar, la proposta d'industrialització és molt específica d'una empresa en concret. Llavors, on no l'havíem usat una mica eren en aquestes modalitats, perquè clar, havia d'anar molt lligat al projecte amb aquell sistema d'industrialització, que també té unes patents, amb la qual cosa, o anàvem molt junts o era difícil, però ho hem en moments molt específics. Sí que és cert que amb les fonts, quan tens uns terminis molt acotats, és quan optimises, perquè clar, tots aquests processos de contractació, al final el fas amunt. Llavors, bueno, és posar en aquest... El Col·legi d'Arquitectes no li agrada, perquè clar, l'empresa constructora coarta molt la creativitat dels arquitectes. Bueno, aquí darrere hi ha tot un món. I després la qualitat arquitectònica, com la preveus? Perquè clar, has de tenir molt àmplia, seria complicat amb una redacció de projecte i execució de l'obra, tenir en compte tota aquesta qualitat que has de tenir en compte per llei, sí o sí. Per tant, és millor per separat. Després també, clar, tens una sèrie d'equips redactors, clar, has de trobar equips, a sumar empreses, també potser seria un desproporcionat d'esforços. Doncs jo on el veig més és amb la industrialització, que és on sí que té cert, ho agilitza. En els altres casos, bueno, el del temps, el de terminis. Alguna pregunta més? Ja, sisplau. Jo volia preguntar sobre la composició del jurat, que heu comentat que hi havia d'haver dos representants del COAC. Això sempre ha de ser així? I també, o sigui, en funció de si sempre era la mateixa proporció pel que fa a la resta o pot variar o en funció de què ho decidiu? Bueno, això ve establert a la normativa de la Llei d'Arquitectura Catalana, de la Llei 12/2017, que per tant un terç ha de ser de col·legis professionals. No necessàriament ha de ser del COAC, però si estem redactant processos arquitectònics, normalment anem a buscar gent del COAC. Si fem processos urbanístics, anirem a un altre tipus de col·legi o associació. O sigui, no necessàriament, però la majoria que estem fent són redaccions
procés arquitectònic i, per tant, és del COAC. Però sí que és cert que a la mateixa composició ve establerta per llei. Per tant, acostuma a ser dos del COAC, dos de l'entitat que promou, per tant, Incasòl, un de l'entitat finalista, que en el nostre cas és l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, i un altre del municipi en el que s'està o cedint el solar o s'està executant aquella promoció en concret. Per tant, ve determinada per llei. El que passa que en funció de quin sigui l'objecte del contracte serà una associació o un col·legi o un altre. I respecte, em sembla que heu comentat que els criteris automàtics no els valorava el jurat. No. Llavors, són automàtics. Val. Sí. No els valora perquè la llei... Es podria fer un ordenador. Val. Sí, de fet és que el jurat intervé en els judicis de valor, que és on aporta tota aquesta especialitat i professionalitat. Per tant, els criteris automàtics seria agafar, en teoria no ha d'haver res més que una aplicació automàtica. Per tant, l'especialitat o la professionalitat del jurat no tindria cap sentit en aquest àmbit. Vale. Que no es valora. Es posa en un programa i fa un resultat. O sigui, al final està establert, per exemple, el tant per cent dels habitatges. Dius, no tinc aquí si són 10 punts, 5 punts, això és el de menys. El que té més, el que té el resultat millor, té el màxim de punts. Si series 10, doncs tindries 10 punts. I els altres, un repartiment proporcional en funció de que el que té més, si s'hi apropa o s'allunya. Per exemple, si en aquest de 51 habitatges, si hagués obtingut els 51 habitatges amb ventilació creuada, és el màxim, per tant, té des de 10 punts. No es valora, és que s'hi assigna, seria com la baixa, o sigui, a l'oferta econòmica, com li assignes els punts. Al final és automàtic també, però és el mateix. Sí, però com en els procediments oberts, home, sempre hi ha la mesa, no? Que és com, em referia més a qui... Qui intervé en la valoració dels criteris automàtics. En aquest cas, com són d'aplicació automàtica, s'incorporen en un programa i surten directament i es venen donats. I al final és l'informe o el dictamen del jurat el que va directe a l'òrgan de contractació per la seva adjudicació. Per tant, és el jurat el que decideix en el final respecte als judicis de valor. No, que volia saber si acostumeu a posar el preu, l'oferta econòmica, com a criteri en els concursos de projectes o... Hem fet una evolució sobre aquest tema, és a dir, al principi incorporàvem preu, actualment estem sortint sense preu. De totes maneres, està previst un reglament que desenvolupi la llei d'arquitectura catalana en la qual obligarà a posar un preu. El preu ha de ser mínim perquè la qualitat ha de primar, però sí que estableix percentatges sobre criteris qualitatius i preus. En un futur segurament tornarem al preu perquè ens obligarà a la normativa. Per tant, actualment sortim sense preu. De moment no és obligatori. De moment no és obligatori, tot i que és veritat que molts organismes estableixen, depèn, hi ha alguns que surten sense una baixa, sense un preu, i altres que sí que estableixen un preu mínim. Nosaltres ho fèiem fins ara i els últims aquest any i part de l'any passat hem sortit sense preu. Però la normativa que està per venir segurament tornarem a un mínim de preu. Gràcies. Doncs si no hi ha res més, ho deixem aquí. Agrair a l'Isabel i a la Sònia la seva participació i ens veiem el mes que ve. Vale? Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. A vosaltres per convidar-nos. I a vosaltres.